Què tal, què tal, pericos? Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio. Benvinguts, amics. Eh, ja feia dies que tenia ganes de veure-us. He estat una mica, doncs, eh, descansant, que es podria dir, tot i que a les vacances de vegades et cansen més que no pas l'activitat diària. I això que, doncs, l'Espanyol sempre és un motiu, doncs, per tenir-nos ocupats i preocupats. No estem preocupats perquè, evidentment, doncs, eh, acabem de començar, tot i que queda només un mes perquè doncs, eh, la pilota ja rodi oficialment, queda una setmana només perquè s'iniciï la pretemporada i encara no hi ha fitxatges però insisteixo, no ens preocuparem perquè és l'habitual és el tristament habitual en les darreres temporades i eh, ho va ser ja l'any passat sota el mandat de Gara com recordareu, la majoria de fitxatges van acabar de tancar a la recta final de... de ja amb la temporada començada, de fet, o sigui, però a la recta final del mercat. I, de fet, parlant ara de Garagarza, us explicarem ara una coseta, eh, perquè sabem eh, per on s'està movent a dia d'avui Garagarza i també Maoller, però eh, de Garagarza us volia explicar que eh, ha concedit una entrevista al diari Marca. Bueno, ell té un departament de comunicació que li va dient doncs on han de fer una mica les seves entrevistes per netejar la seva imatge i per doncs, que donar el tipus de missatges que ell vol donar. I eh, doncs ell ja avisa, avisa que eh, doncs, eh, l'Espanyol estarà entre els equips que hauran de lluitar per la permanència, cosa que ja ho sabíem. Ho sabem per dos situacions molt clares. La primera d'elles, perquè la propietat no vol invertir i això no ha canviat l'única inversió que farà serà doncs, per convertir deute en accions i allunyar-se sí, de l'amenaça de dissolució, que és un dels problemes que tindria, perquè tenim el capital, ja sabeu, social, doncs, més baix que el deute, això d'una banda, i, eh, i com la propietat no vol ni apreta, i ell tampoc doncs, té doncs, l'habilitat que té, es faran una sèrie de fitxatges que serviran perquè es tapin forats a la plantilla i per fer un equip que esperem que tingui suficient força i energia per competir a la primera divisió. Però aquesta vegada els hi sortirà bé perquè altres anys, eh, quan l'Espanyol eh, començava una lliga, malgrat havia patit a l'anterior o malgrat inclús havia estat a la segona eh, divisió, encara conservava aquells elements d'ambició aquells elements de dir, és que, escolti, que som l'espanyol. Sí, hem estat a segona, però per què no podem mirar cap a dalt? No? Això ja està fora, ja no existeix. Per què? Doncs perquè després de dos descensos i de demostrar-nos la propietat a la cara, dir-nos a la cara que ells són la propietat, que són els que manen i que tot els importa, doncs un raba, eh, directament el que passarà serà que faran aquesta plantilla, torno a dir, de remiendos, eh, amb molts cedits, amb jugadors a cos zero i esperem, perquè tot i això es pot fer una plantilla competitiva com per salvar-se, però no per eh, doncs, somiar cotes més altes. Aquesta és la realitat. Però insisteixo, tenen més fàcil, perquè altres vegades la gent s'hi oposava més i ara ja estic veient i veig que molta gent doncs, ho assumeix eh, de bon grat. O de bon grat, o bueno, és el que hi ha, bueno, no podem fer altra cosa, són, ens han convertit en un equip ascensor, volem deixar de ser-ho, i, i al final tampoc fins que no hi hagi un canvi de propietat aquí no hi haurà un canvi de tendència ni un canvi d'inversió. L'Espanyol ha deixat de ser una il·lusió per la gent que mana, és un problema amb el qual hi volen esmerçar el menys que les possibles, no volen tornar a segona, la qual cosa és òbvia perquè hi ha uns drets televisius i una estabilitat que és molt més senzilla si l'equip està a primera divisió, però per això també va venir Gara Garza, perquè és un home doncs, expert a, amb pocs recursos intentar fer plantilles que se salvin. Esperem que aquesta vegada també eh, estigui il·luminat i que doncs, aconsegueixi fer els fitxatges necessaris. D'altra banda, ja va tirant del que més coneix, de jugadors que ja ha fitxat, que ja ha tingut, com és el cas de Tejero, que és un jugador que l'Espanyol ja té tancat eh, a tots els nivells, només falta l'oficialització. Aquí també poden tenir un cert problema de retards, perquè aquí ja, ja comencen a comptar els horaris xinesos. I ja sabem que, eh, malgrat tota Barcelona i Espanya pugui estar ja tancat i hi ha jugadors que es, puguin, o es podrien oficialitzar, si es volgués, doncs amb rapidesa, doncs des de Xina els tempos són uns altres, van piano piano, pausats, i sembla que està costant una mica més el compte que es pugui tancar i oficialitzar ja més, m'havíeu dit, perquè tancat ja ho està, aquest primer fitxatge de l'Espanyol, aquest lateral dret, Tejero, que ha estat un dels jugadors destacats a la segona divisió, cal veure una mica com és a la primera divisió. Doncs bé, comencem el nostre programa d'avui, on parlarem justament de Tejero, també us explicarem quins són els darrers moviments de l'Espanyol, per on s'estan movent els nostres eh, actuals eh, dirigents i eh, farem bullir ja una mica sobre la pretemporada espanyolista. Comencem, com sempre, amb les notícies del dia. Som-hi. Molt bé, eh, tinc aquí a la Marta Mendoza al meu costat, la Marta que ha estat aquí al peu del canó aquests dies que jo no hi he estat. Gràcies, Marta, ho heu fet molt bé. I ara hem de seguir. Hem el que hem pogut, en aquest cas. Uh, estamos a tope, eh? De què? T'hem aguantat el xiringuito, que no sé. Sentim... Tu perquè vas amb els auriculars posats, però tenim aquí... La resta ho sentiu molt. Bueno, no sí, sí, però bueno. D'altra banda, hi ha gent que diu que no s'assembla a la meva veu. No sé, si... no? Bueno, no sé, són coses que passen. Va, Marta, dale, dale, dale. dale ben tornat, dale. Francesc, en qualsevol cas. Eh, la gent, jo crec que tothom vol saber on estan in that moment, o sigui, ara mateix, Maoye i Frank Garagarza. Molt bé. On són aquests bons homes? Aquests uh, dilactíssims Eh, eh <laughs> progenitors de la pàtria perica. Doncs els tenim a la capital i concretament podem afinar una miqueta més la punteria. Estan a Valdebebas. Molt bé, atenció a aquesta notícia que, doncs, eh, us fem arribar. Mau Garagarza, a, a Valdebebas. estaran pescant alguna cosa. Recordeu que fa poc es va parlar de Rafa Obrador, uh -huh. que és lateral esquerra. És veritat que ja ha sonat també aquests dies una altra lateral esquerra del Vila Real, que ja se'ls donava més o menys per tancat, però eh, veurem si finalment el que l'any passat va ser una rialla, que va ser el tracte que es va fer doncs per José el que havia d'obrir la porta a sessions, anem a veure si ara doncs, la cosa es pot eh, encaminar de millor manera amb aquesta visita de Maolle i Garregarza a Valdebebas. Eh? Anem Són tres que... noms. Anem, anem a veure què ve del Real Madrid. Anem Són a veure tres que pot moms, venir. els que han sonat fins ara. Uh, a L'últim, rumor, perquè ara només el podem ficar uh, en aquesta catalogació de, de rumor, en aquest cas és el de Rafa Obrador, com deies, va ser relevo, qui apuntava a aquest nom i deien doncs, que l'Espanyol s'estava fixant, en aquest cas, en aquest lateral esquerre del, del Real Madrid-Castellà, el lateral balear, ha jugat a primera sí. federació, però bé, doncs ja va sonar l'estiu passat i una vegada més doncs veurem si aquests ponts que, que es van eh, diguéssim reconstruir la temporada passada i que no van tenir el seu rèdit, pel que fos, bàsicament, doncs, evidentment, que l'Espanyol Jugués a segona eh, no va ajudar gens, doncs amb la presència avui de Mau i Garagarza Valdebebas, doncs veiem si porten alguna cora a, a sota el braç, perquè la setmana passada va ser el torn, per exemple, d'Àlvaro Rodríguez. Per Correcte. Tant, són varis els noms dels... Hi ha molts noms que han sonat, uh -huh. eh, també ara recordo eh, no recordo, vull dir, vull dir el nom d'un central que també ha sonat, no es tracta, evidentment, Rafa Marín, però sí d'alguna altra de la cantera blanca que havia sonat, no recordo exactament el nom. Aquí la gent també es va especulant i va dient «Tornarà en Joan Benut per quatre duros». Home, esperem que no. Jo, jo crec que no pot anar per aquí, però vaja, coneixent-los eh, podria ser qualsevol cosa. Pablo Ramon, m'estaven dient. Molt bé, perfecte. Pablo Ramon és aquest central que també havia, havia doncs, eh, sonat. Molt bé, Marta, continuem. De, de tota manera, mira, acaba de sortir, és que és una fàbrica de rumors. Eh, acaba de sortir ara un de Juan Velázquez. Juan Velázquez és el periodista que, eh, recordeu, que va treure el de eh, Aguado, el que Aguado fitxaria per l'Espanyol. Acaba de fer un rumor eh, que diu que Aron Escandell que és porter de l'Unió Deportiva a les Palmes, doncs sortirà com a agent lliure i que l'Espanyol hi està interessat. No sé, no sé. Surten tantes coses, amics, reparteixo, és un rumor que acaba de sortir ara del company Juan Velázquez. Eh... Bueno, fa uns dies també... Xaume eh... Eh, diu, igual a Joan Benut. Bueno, tranquils, tranquils, no ho sabem si pot anar per aquí. Està claríssim que aquí fa temps us vam dir cosa que també ens va costar una mica de hate, que no passa res, va dir, vam explicar que el porter, eh, o sigui, perdó, el, el director de, de porters, el, el captador de porters, millor dit, del Real Madrid, eh, s'havia desplaçat a veure partits de l'Espanyol i havia avisat Joan en directe. Això és cert. Però vaja. Mm, jo, de tota manera, no, no, no diria... O sigui, vam explicar això. Simplement vam explicar això i que Joan Garcia, doncs, estava cridant l'atenció de, dels grans. Ja sabeu que hi ha equips de la Premier que se'l miren, el Tottenham sobretot, perquè l'Arsenal sembla ser que fitxarà el porter als Wolves, però, però eh, a veure si la cosa pot anar per aquí per Madrid. De tota manera, eh, insistim, ara tot això... Eh, jo ho agafaria amb pinces, Marta, perquè evidentment s'han de fer moltes coses. Ara, el que sí us podem avançar, i ja ho, he, ho dit la Marta, és que el senyor Maoller i el senyor Garagarza estan a Madrid i estan a Valdebebas. Això doncs, pot significar entrades o sortides. Veurem. Jo crec que també pot tenir més veure amb les entrades que no passen les sortides. Què més? Però en el context aquest de rumore, rumore de porters, recordeu, eh? el dia 6, per tant, fa dos dies es coneixia un nom més i havia un suposat interès de l'espanyol en Dimitrovic, també. Vull dir que bueno, són noms que van, que van sortint recurrentment. Anem ara, doncs, eh, parlàvem de, de i tu feia referència en el teu espit inicial a aquesta entrevista que ha, que ha concedit a, a Marca. De fet, doncs, de les seves declaracions hem extret avui la, la pregunta del dia per veure doncs, si la gent comprava o no el discurs del director esportiu de l'Espanyol. Entre alguns titulars, te'n dono dos tres del que ha donat de si aquesta entrevista amb la companya Cristina Navarro. Deia que, evidentment, doncs, hi haurà un percentatge d'equips eh, que estaran en aquesta, en aquesta lluita per no, per no s'han i que un serà a l'espanyol. A part, doncs, també parlava doncs, que des que ha arribat al càrrec que el balanç és positiu, que s'ha aconseguit mm. l'objectiu, tot i que hagi set d'una manera més difícil a la que planejaven inicialment. Sí, l'autocrítica que van fer fa una setmana ara ha canviat. Ara ha és un canviat. poco, però no Ja és això. un poco, ja estamos contentos, el objetivo ah, se ha logrado y tal. Bueno, normal. Ja han canviat el disc, no passa res. Eh, no ens enganyen no ens enganyen. Sabem com hem arribat fins aquí, tot el que ha costat eh, els patiments que ha costat que l'equip arribi a primera, s'ha arribat a primera divisió, no com s'havia d'haver arribat, es valora el fet que estiguem a primera divisió, però de triomfalisme n'hi hauria d'haver-hi boc. Però vaja. Eh, què més? I per últim, per exemple, Uh, sí que subratllava la la necessitat de mantenir jugadors clau, evidentment, doncs hi ha tres noms propis per sobre de de la resta, Joan Garcia, Martin Breitwaite i Javi Puado, i evidentment, doncs la viabilitat econòmica del club en un context de d'austeritat, vull dir, la necessitat de vendre amb la situació que tens. I en aquest sentit deia que són tres actius que estan implicats, que són professionals amb un paper doncs fundamental en el club i que allà estan els números per qui no ho veig així, que tenen que mantenir-los i que la base de cara a la temporada que ve comença per aquí, per mantenir aquests tres actius. Sí, a veure si podrà fer-ho. Aquí és una mica també, eh, suposo, la seva baralla i la seva lluita amb la directiva, perquè a veure exactament què fan. Aquest, aquests tres jugadors és del poc vendible que tenim. bueno, dos dels tres, perquè recordem que Martin Braithwaite pot marxar pagant 600.000 euros, la qual cosa és una risa, és a dir, el jugador és pràcticament lliure com ell mateix es considerava fa Fins al dia uns 15, dies. queda una setmaneta. Fins al dia 15, és veritat. Sí, doncs fins al dia 15 no sorgeix res, res, que això podria jugar al nostre favor, llavors ja entra eh, doncs en joc un altre tipus de clàusula de rescisió o un altre tipus de preu pel jugador. Eh, però, però insisteixo, insisteixo, hi ha un tema, i jo crec que és obvi, i és que si des de dalt la directiva ja no té ambició i així mateix ens ho transmet el director esportiu, que tampoc és ningú l'ombrera tampoc podrà tirar del carro eh, si no és que reutilitzant algunes fitxes lliures les poques que poden quedar els cedits que pugui arreplegar i algun fitxatge lliure hi ha molts jugadors lliures, també cal dir-ho eh? hi ha molts jugadors lliures però vaja, eh, quan la gent diu "De bon, no, claro, és que és normal, són dos descensos seguidos, és normal que tal." Oblidem qui és l'espanyol, oblidem les 88 temporades que porta l'espanyol que portarà, perquè aquesta també serà la número 88 a Primera Divisió. Oblidarem vells debats com per exemple recordo el que es va plantejar l'anterior després de l'anterior descens, quan es va pujar i la paraula clau eh, que va dir Joan Maria Duran va ser consolidació i la gent es va posar eh, les mans al cap. Com consolidació? No, no, l'Espanyol és un equip gran. Sí, l'Espanyol és un equip gran, però està portat per gent petita. Amb la qual cosa, la consolidació a la categoria, ara per ara, és el màxim al que podem aspirar. Que el Girona va pujar eh, doncs com va pujar, igual que nosaltres, i després va ser vuitè, Sí, però allà n'hi ha una altra d'ambició, allà hi ha una directiva que vol eh, doncs, aconseguir el màxim possible i després hi ha una direcció esportiva que probablement deu ser de les millors de primera divisió, si no la millor. És així, són situacions molt diferents, molt diferents. Què més? Doncs uh, eh, dèiem que queda just una setmana perquè compleixi aquest pla amb aquesta clàusula totalment avantatjosa perquè pugui sortir Martin Braithwaite per aquests 600.000 euros i just a una setmana també de la tornada a la feina del primer equip, recordeu, el dia 15 doncs tornaran amb les perspectives proves mèdiques i tal, abans de començar doncs, aquesta pretemporada i posteriorment a l'estaix i avui, això sí, doncs, ja ha estat el primer dia de venda de samarretes de forma física, online es podia Crec fer que hi ha una, no? una preventa, sí, ja tenim els primers compradors i compradores de les samarretes, el club ha fet un tuit i ha mostrat aquestes imatges com us deia, a través de la web, doncs la gent ja podia fer aquesta preventa, doncs ara ja sí, en aquest cas, mira, aquests són els primers paricos a comprar Molt físicament bé. les noves samarretes. Veig que bàsicament han triat la primera i aquesta noia que s'ha agafat una de porter no? hi ha també una de porter de color rosa que també ha agradat força mm. perquè m'ho han dit bueno, ja. ell porta la, la segona equipació eh? ell la porta, de color sí, púrpura exacte, i la samarreta d'em de, tornat bueno, doncs mira, el, tots els perigos que vulguin ja la nova equipació les noves equipacions, doncs poden anar a la botiga del club i doncs, eh, allà comprar-ne, que per cert ara és sense publicitat veurem com acaba aquesta situació veurem com acaba aquesta situació tinc una cosa que explicar-vos, però ara no la faré, avui no la faré, possiblement ho faré demà, sobre eh, Riviera Maya i sobre també doncs, el tema de, eh, del projecte Mèxic, que és un projecte que de moment està congelat. I jo us ho explicaré. intentaré informar-me, si no, perquè si no el director, perdó, el, el CEO diu que, que no m'informo prou. què més? pendents, evidentment, de la primera oficialització, la d'Àlvaro Tejero. Ens diuen que, en principi, eh, durant el dia d'avui no hi haurà oficialitat. Eh, per tant, seguirem esperant. És una cosa, doncs, uh, eh, oficiosa, no oficial. I, evidentment, també pendents de la resta de noms, com el de Carlos Romero, del Villarreal, segons Ángel García Cazurreando, va dir que estaria tancat per ocupar el carril esquerre, però es van sumar noms a aquest carril esquerre. No tenim eh, confirmació de que cap d'ells de estigui eh, tancat, per tant, doncs, anem afegint en aquest cas doncs, noms a, a tota aquesta rumorologia, però és clar, un cop ja s'ha reforçat el, el lateral dret, haurem d'explicar molt bé que, quina és la situació, què passa pel cap de Rubén Sánchez, aviam si entra demà i passat puc aportar-vos una miqueta de, de llum en aquest sentit, i doncs ara el flanc esquerre és on, on estan també centrades les mirades, òbviament. Veurem, veurem i, i sobretot veure també si eh, doncs eh, aquesta irrupció de Mao i Garzaval de Bebas pot significar doncs que alguna operació doncs eh, s'avanci abans d'una altra. Eh, per cert, per cert, eh, tampoc hi ha notícies de dos fitxatges que aquí vam comentar que també estaven ben embastats i sobre els quals no hi hauria gaire problema per tancar-los un és a Queche, l'altre les... seria Trigueros. Trigueros. Mm -hmm. Però... Mm, tot igual. Tot igual. És possible que aquests fitxatges no s'acabin fent si des de Xina no els autoritzen, eh? És possible que des d'aquí, de des de Xina, no, si no els autoritzen, nosaltres tenim la informació de que no no és que hi hagi un interès, sinó que aquests dos jugadors ja havien estat contactats i s'havia parlat inclús dels termes de la seva incorporació, però... I a l'entorn d'aquests, eh? Vull dir, segueixen esperant. O sigui, ara mateix, doncs no tenen notícies i són els primers doncs, que, que estan esperant que es puguin, que es puguin doncs, a, en aquest cas a, bueno, incorporar. incorporar però, o si no. no. Si no hi ha Tejero, que ja el donen per tancat, inclús des del propi club el donen per tancat, però, sí que però ha... encara no l'oficialitzen, que sí que hi ha alguns inputs que ho vaig deixar entreveure el divendres i, i bé, gent implicada que està en algunes negociacions, no diré en quina concretament, Uh, bueno, em deixaven entreveure que doncs, des de la Xina uh, el tema de l'edat podria ser una cosa doncs, que ara uh, els estigui doncs, eh, fent dubtar una miqueta a les coses. En general, no parlo només del cas de Manu Trigueros, de, del de Queche, però sí una miqueta cap a on s'entrava en aquesta política de fitxatges, cosa que em sembla absolutament increïble i més uh, amb el rendiment, els perfils dels que estem parlant i de bé, en general, de cap on va el futbol i, i l'edat a eh, en la que avui a dia els jugadors encara són totalment òptims, doncs eh, em deixaven entreveure això. No sé si és perquè necessitem opcions encara més, més low cost, però eh, que tenien aquesta mala espila que estaven negociant amb el club. Ok, perfecte. Um, anem a fer una cosa. Tenim alguna cosa més que comentar? Del feminista que tinc... Ah, hi ha un fitxatge, no? Eh, bueno, tinc tres apunts. Daniela Caracas ha estat convocada pels Jocs Olímpics amb selecció de, de Colòmbia. Per tant, no, ines... no iniciarà la pretemporada amb l'Espanyol i tornarà a partir de l'11 d'agost. Per tant, s'incorporarà més tard amb Sara Monforte. Amaya Martínez, ho coneixem durant el cap de setmana. És jugadora del filial de l'Atleti Club. i'm <laughs> doncs, arriba a l'Espanyol en qualitat de seguida, crec que és una gran incorporació, és una jugadora que pot jugar tant de central com de lateral i ve de ser una peça clau en el filial de, de l'Atlètic Club, a part d'haver estat campiona d'Europa Sub-19, per tant és internacional, crec que és una jugadora molt interessant que, que s'incorpora i eh, uh, l última aquest matí, doncs Paula Cova, que era portera fins, fins ara de, de la M de Lleida, ha fitxat també per, per l'Espanyol, portera canària, que firma per dues temporades i ja es posarà les ordres de Sara Monforte en dues setmanes, que serà quan arrenqui aquesta pretemporada, una Sara Monforte que demà oferirà aquesta roda de premsa de presentació, per tant demà marxarem cap a la Dani Jarque per poder doncs a, a estar en aquesta compareixença. A de... la primera de la Sara Monforte recorda sí. que va ser jugadora de l'Espanyol a la darrera època que l'Espanyol doncs ha aconseguit èxits. Uh -huh. Perfecte. I Marta ara sí que podem Digim. parlar dels nostres companys i amics de FERco perquè ja sabeu que Ferco us ajuda si voleu aconseguir una hipoteca és molt important que si heu de fer aquest pas, us poseu a les mans de gent seriosa, de gent experta, de gent que en sap i gent que té acreditada, doncs la seva àlua. Com és Ferco? La millor hipoteca garantida, ja saps més de 5.000 hipoteques tramitades totes amb èxit. Només cal que els truquis al telèfon 934473940 934473940 ferco.com és la seva web. Ja saps que si necessites una hipoteca has de saber eh, si és fixa, variable, eh, la que t'ofereix el mercat, la que t'ofereix el teu banc, la que t'ofereix totes les entitats bancàries tens un lío gordo, escolta, posa't en mans de gent que en sap. La gent de Ferco, ja saps que de totes les seves hipoteques tramitades tenen un índex de 4,9 sobre 5. Això són opinions dels seus usuaris, opinions de la seva gent. Ferco, ferco.com és la seva web. Si necessites una hipoteca, posa't en mans dels millors. I els millors són la gent de Ferco. I ara anem a la pregunta del dia. Som-hi. La pregunta del dia, avui us preguntem sobre aquestes paraules de Garagarza. No sabem si les heu llegides que eh, publicava en Marca ahir una petita entrevista amb la Cristina Navarro, que jo crec que és una mica disco dedicado, la veritat sigui dita, té tota la pinta, però, però la veritat és que eh, doncs, ell és molt honest amb, les, eh, amb els objectius del club no sé si us sap a poc, no us sap a poc, esteu contents, no esteu contents, però va, anem a veure. Eh, Marta, anem a llegir una miqueta quines són eh, doncs les opcions que hem presentat avui a la gent a la pregunta del dia. Uh -huh. Avui els hi dèiem, doncs això, que si creuen com Garagarda que l'Espanyol estarà en aquesta lluita per evitar el descens, la primera opció és sí, absolutament, la segona és molt probable, la tercera depèn, en part d'ell, de la seva tasca en aquest mercat de fitxatges d'estiu. I l'última opció és no té per què. Doncs la més votada amb un 48% a hores d'ara és sí, absolutament. Per tant, compren aquest missatge, creuen que, que de fet serà així. Un 28 diuen que serà molt probable que així sigui. Un 17 que depèn en gran part de, de la seva tasca i un 7% diuen que no té per què. Entre alguns dels comentaris, mira, el Craniel ens diu «Hay que ser realistes, hemos sufrido para ascender a primera divisió, conservamos gran parte de la família con la que descendimos y por si fuera poco es posible que perdamos activos de gran valor. Primero permanencia y luego ya se verá». El José Guillermo ens diu «Primero si... permanencia y luego permanencia» que no, ja se verà, no, ja se verà és... això ens ho deia sempre Joan Collet quan deia, el primer és la permanència i després ja veurem si obtem alguna cosa més no, eh, al final tu tens un objectiu i l'únic objectiu vàlid és el que tu et planteges com qualsevol empresa, com qualsevol equip, com qualsevol cosa l'objectiu és la permanència no us enganyeu i ja està l'objectiu és la permanència i eh, tant de bo jo ara mateix la signo perquè amb aquesta gent no me'n refio de res més o vosaltres us refieu d'alguna altra cosa jo la signo de sortida la veritat us ho dic em diuen ara mateix que del 17 ho signo perquè és que no penso que tinguem més futur ara mateix amb la gent que hi ha a la directiva i amb la gent que hi ha a la direcció esportiva. Ho sento molt. Jo sé que encara en queden aquí doncs, eh, algun fan de Garagarza Encara en queden alguns, però jo li tinc poca fe, honestament. Si ell em demostra que en amb els fitxatges a el cos zero que farà doncs, eh, fa un bon equip, jo seré el primer a treure'm el barret, si no tinc cap problema. Però honestament, mmm, si ell ja se pone la venda antes de la herida, ja ens està avisant de lo que viene, doncs la veritat és que tampoc podem pensar en grans coses. Seguim llegint, Marta. El José Guillermo ens diu, si defensivament estem bé i amb la idea de llegar a los 42 punts lo més ràpid possible, tot és possible, des de la humildad i el treball duro. Ojalá des del principi sumemos, partit a partit, la primera final en Zorrilla. Al Hater Boyans dijo ya dejó claro que la base del equipo iba a ser el que se ha arrastrado por todos los campos de segunda, el que el Villarreal ve humilló y que eran incapaces de traer gente mejor. No creo que lleguemos ni a lucharlo. Tres fichajes random que acaben como estrellas, la esperanza. Al Perico Boquerón dijo obvio eh, esto está más que comprobado y analizado. Uh, que me están aquí, eh, Ebum Burian, digo, equipo revelación. Al uh, Sergio, Garagarza, nos hará crecer desde la humildad. Esa que perdemos cuando ganamos tres perdidos, esa que perdemos. quan ganem tres partits seguidos A l'Oscar Perí, quan diu el sí rotundos perquè no van a invertir nada, van a vender a Joan per tener tenir content a gent i van a tirar de saldos com aquests últims anys. El Rafa Lacalla ens diu depèn totalmente totalment, ho fa en majúscules, de gent. A l'Agust González diu no, no estarem en la pelea en febrero descendidos. y per bueno, exemple... Això espero que no. No, no fotem, Això eh? espero que no. Vaig a llegir algun dels, dels que primers. Uh, què més? El Indignator ens diu Vaya mensaje para la afición de perdedor. bueno, és es que és el que toca. Este, però és es que és el que toca perquè al final és l'etapa que està passant al club. Enganyar. És l'etapa històrica que passa al club. La etapa històrica que passa al club és que la gent que hi ha ara mateix dirigint al club no tenen grans idees, no tenen grans plans, no tenen grans il·lusions. El que volen és evitar el mal major. I jo doncs estic amb ells eh, en aquest aspecte no puc eh, no puc eh, ara mateix imaginar-me que passi una cosa que no sigui això. La veritat és que l'única opció de creixement passa per un canvi de propietat que ara per ara tampoc està sobre la taula o sigui que de moment esperem. esperem eh, i mentre esperem el que podem fer és un, fer una ullada a les caix a les cases de Ferran perquè jo he marxat, però aquí segueixen en peu les cases de Ferran, totes elles, eh? Totes elles perquè vosaltres doncs, passeu les vostres estones de lleure i passeu doncs, uns dies feliços amb la família, amb els amics, per què no, també amb els clients, és un bon lloc per desconnectar. Gran Castanyer, Casa Tico, Palacete Magistral Domínguez, el Petit Castanyer, Casa del totes elles són magnífiques i tenen el segell de qualitat del grup Ferran, un grup que també pot ajudar-te en tot l'aspecte immobiliari a través de la seva web ferran.es, Allà pocs accedir doncs, a la informació de pisos, de cases, de venda, de lloguer, sobretot locals, són els millors de Barcelona, amb locals, ja ho diuen, el millor local pel millor negoci. I les cases de Ferran, totes elles magnífiques. És una empresa acreditada per 50 anys de trajectòria. Això no ho pot dir molta gent. Ja ho saps, si necessites una de les cases de Ferran, obre'm una, obre'm els cous i apartaments. Per exemple, a Màlaga. Esteu a temps eh, d'anar doncs, a visitar Màlaga, Màlaga la Vella, i anar als cous i apartaments, que ja ho sabeu que estan molt cèntrics al costat de la plaça de la Constitució, allà doncs, tens els cous i apartaments que tenen una qualitat preu excel·lent per visitar Màlaga, una de les ciutats més maques, més velles d'Espanya. I eh, doncs, això és possible gràcies a la seva web, ferranvacacional.com. Ja ho sabeu, ferran.es, per l'aspecte immobiliari, ferranvacacional.com per les seves cases de lloguer. I un cop hem parlat de Ferran, saludo també el meu amic Kowalski, el senyor Àlex Kowals, com estàs? Què tal, bon dia. Això dic jo. Doncs eh, molt bé, bueno, respecte a això de, de Gara Garza, bueno, jo al final penso que un equip ha sentit el subjectiu, objectiu, si no hi ha una circumstància molt estranya, és la permanència. Totalment. Sí, el que passa és que també hi ha casos d'equips per això dic, circumstàncies molt estranyes. Correctes que... Oui, I la majoria normalment plantegen la temporada amb l'objectiu de la permanència. També. Cosa és que després també. faci les coses molt bé, sí. que, que podria ser perfectament. Eh, després, jo crec que amb gent, com no hi ha projecte, no podem aspirar a res més que a sobreviure a la primera divisió. Ni més ni menys. Per tant, eh, ja no estem a, a Sant Dí aquest any, sinó que mentre estigui aquesta propietat, doncs aquest serà l'objectiu cada temporada i després eh, està el tema de que l'objectiu com a tal de permanència pot ser bastant ampli perquè al final doncs, eh, l'objectiu és quedar-te a primera divisió però hi ha moltes maneres no? i hi ha equips que estaran en aquesta lluita que potser estan despenjats al final hi ha equips que lluitaran a l'última jornada i equips que eh, dos jornades abans doncs, ja ho tindran fet per tant, aquí és on influirà jo crec el treball que faci Aragara Garza, el treball que faci Manolo durant la temporada i els jugadors, i a partir d'aquí, doncs, eh, doncs això, potser ens salvem a l'última jornada, potser no ens salvem, potser ens salvem dues jornades abans, depèn de venda com ho fem. Sí, eh, jo estic molt d'acord amb tu i a més penso que tampoc que eh, la gent pot posar-se pedres al fetge si volen. Jo no em faig mala sang. Jo eh, el que vull és que Garagarza completi la plantilla més competitiva que li sigui possible per la seva capacitat. Així ho dic. Ja sé que no li donaran diners, per altra banda, o sigui, i no és fàcil fitxar sense diners esperem que no hi hagi les vendes que tots ens temem i si les hi ha que siguin per diners que es reinverteixin amb els jugadors amb el primer equip però honestament doncs, eh, crec que és millor que no fem grans debats amb això perquè ens farem mal perquè les coses no canviaran perquè no ens escolten o sigui que eh, és molt millor que l'Espanyol fiqui l'equip més competitiu possible que es confiï en l'entrenador, que jo crec que això és essencial, que es confiï, ja que hem decidit confiar en Manolo, que se li donin eines i que es confiï en Manolo fins al final, perquè al final els equips que aconsegueixen tenir una línia són els que acaben salvant-se. I jo, eh, per mi particularment, tot passa per la confiança que se li dona a en l'entrenador i que se li donin eines, òbviament. Però perdre'ns en gran debat sobre quin és l'objectiu de la temporada, evidentment, aquí sortirà el tema, avui ho comentarem, però jo, honestament, no, no, no perdria gaire temps amb aquest tema, sobretot gaires energies, més que temps, perquè el temps, mira, però les energies mentals sí que això ens crema. Molt bé, eh, senyor Kowalski, què m'has portat avui? Doncs avui parlem d'Alvaro Tejero, que sembla que serà el primer en arribar. Sembla, tant, sembla, sembla, sembla. Des perquè... del club de sí, també ho creuen. Però una altra cosa que no acaba d'arribar. Però, Clar, vaja. però bueno, com sembla, doncs eh, haurem de començar a analitzar una mica aquest jugador, qui és. I per fer-ho, doncs eh, us porto els seus percentils i també us ensenyaré els d'Omar perquè pugueu comparar-ho, perquè la veritat és que són dos laterals, però són dos laterals molt diferents. Jo sé que de vegades amb eh, tants números, eh, tantes estadístiques, potser us, us, podeu perdre una mica o, o costa una mica de, de veure-ho, però en aquest cas crec que serà molt clar. Perquè si us fixeu, eh, aquests percentils estan dividits en tres terços, no? El terç de dalt són eh, estadístiques doncs, de gols, assistències, més d'atac. El del mig és de passades, de, doncs, eh, sí, això, passades, el percentatge de, de passades que completes, passades cap endavant. I després, el terç de baix, doncs, eh, són les estadístiques defensives i aquí ja es veu clarament el perfil del jugador, no? Aquestes són les de, les de Tejero, com us deia. O sigui, és I només veient més Albert, atacant, És més atacant que no pas defensiu. A... Només veient el verd i el vermell d'Aves, doncs ja veieu que va millor atacant que defensant. Mira una cosa que diu Guillem eh, L.M. Tejero és millor que Oscar Gil? Ens demana. Home, sí. Tu creus que sí? Vale. Sí, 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 sense Però és que no es poden comparar, crec. Són jugadors diferents, però... Molt sí, diferents. eh, bueno, són laterals, però són diferents. I per que ho veieu, si us he portat els percentils d'Omar i veureu que és totalment el contrari, no? Eh, també és lateral, però el verd doncs està baix, no? perquè les estadístiques on destaca majoritàriament són les estadístiques defensives. I, bueno, doncs eh, sí, que crec són, que això ja marca el perfil dels dos jugadors que són, eh, vaja, totalment contraposats sí. llavors eh, amb un plantejament de partit eh, més defensiu o amb un equip més defensiu jugaria un i amb un altre oh, equip més defensiu jugaria amb altre. o, altra, junts. o, com? o junts. Sí. junts per la mateixa banda Omar de, de tercer central i, i Tejero en aquesta variant de carril és jo veient que... el que ens ha ensenyat a eh, Manolo i el que estàs fitxant per mi cobra tot el sentit però no fitxarem cap eh, extrem Bueno, per favor. No, sé, sí, no graça. podrem tenir un extrem desequilibrant? Últimament costa, no?, portar-lo. Uh -huh. Potser és Kenneth. <laughs> no us ho us sé, us però a ara mateix, doncs... Eh... Les... Una cosa és que li diguem a Manolo. Eh, Manolo, no tenemos más, pon juega con doble lateral, no?, per exemple. Però, home, dintre unes possibilitats normals hauríem de fitxar un extrem, no? Se suposa que sí. O sigui, de veritat, no som capaços de fitxar un extrem? Bueno, Anem a veure, jo la veritat, jo penso que hem de tenir dues posicions doblades, està bé tenir dos laterals molt diferents en aquest aspecte, un que sigui més eh, ofensiu i un altre més defensiu. Mm -hmm. I ja i està bé, no? perquè un pot aportar una cosa i l'altre pot aportar una altra cosa. Mm -hmm. En fi, què més? També us porto una comparació directa perquè els veieu els dos juntets, les estadístiques comparades, eh, un davant de l'altre, i, bueno, és el mateix, no? Eh, les primeres estadístiques que es refereixen a passades i, bueno, en un sentit més ampli, no? Assistències, grans ocasions creades, veieu que a totes, doncs, eh, Tejero té millors estadístiques. Sí. A totes, de fet. Eh, és que no hi ha ni una que no... que és superior a Defensives només té la de disparos bloqueados, no? Sí, i en canvi, defensives i si veieu les del final, per exemple, els duels també guanya Omar, i, i una cosa curiosa és que també el guanya en el percentatge de, de, de regats, que és el que Omar és un jugador que, home, no és un regatejador però jo crec que tècnicament és bastant correcte i en aquest cas doncs, eh, la estadística és, és similar fins i tot guanya, guanya Omar però és el mateix, eh, sobretot jo crec que la defensiva la més important és la que diu regateado, al final és les vegades que et superen sí. com a lateral no vols que et superin gaire i bueno, eh, doncs es veu que a Omar el superen bastant menys, no? 0,7 per partit i a, i a Tejero 1,2 A veure, Tejero és el jugador si no tinc mal entès que posa la centrada del gol de l'empat de l'Eibar no? de l'empat de l'Eibar a casa és ell qui posa el centre? Pues no, no ho sí. sé la veritat bueno, però a nosaltres ens va fer un favor no, i després, a canvi no. és el jugador que permet el 3-2 2-3, vaja, a casa seva no? O sigui, sí, ho... bueno, jo crec que per definir-ho està... Hasta... no, no recordo ara si és el que va posar aquella centrada jo diria que sí. però en total, vaja és, un és el que... que remata, diu Pep Laia és el que remata, és el que remata. Ah, doncs pues potser. Però no és un jugador que està aquí per això eh? o sigui, és si, va, remata, si va rematar no, no és habitual tot i que qui remata al final és Puado que va ser sí, l'últim sí. sí. remat és de Puado però bueno, jo crec que així ja heu vist una mica estadístiques però per deixar-ho molt fàcil al final és un jugador que ha fet set assistències, el lateral que ha fet més assistències i dels jugadors que més a segona divisió, però, per l'altra banda, jo crec que és l'únic jugador que hem vist eh, que ha estat regatejant per Gaston Valles. Claro. Doncs aquí claro. està. Per cert, eh, clar, ara està preguntant que te cuentin dos, pregunta, i Rubén, clar, és que hi ha una cosa, que què passa amb Rubén Sánchez si ve Tejero? Eh, el, cediràs un altre cop? El vendràs? És, demà, demà és, interessant, no? una mica de llum. És interessant, és interessant, és interessant. Eh, en qualsevol cas, eh, bueno, hem de veure com queda configurada la plantilla, encara és aviat. Eh, sempre s'arria, diu, Rubén no tiene futuro en el español. Hombre, mm, seguramente, si nos atenemos a lo poco que ha jugado, no parezca que lo vaya a tener. Eh, ok, perfecte. Molt bé, doncs gràcies, Àlex eh, i Marta. Nosaltres... Diguem. Avui tindrem doncs, una periodista d'Ibar uh -huh. que, eh, si no vaig errat... Es diu Letícia Gómez. Es diu Gómez. Gómez és del Correo del Diari Vasco, no? Correo, eh, correo perdó. Eh, bueno, doncs el que farem eh, és esperar la seva trucada cap a la una uh -huh. i abans, si et sembla, eh, doncs el que farem serà llegir una mica no? A la nostra gent i així li anem comentant coses. Vinga, va. Avançem. Vinga, va. Vinga, va, comença a llegir. Vamos aquí amb la, amb la gent. Sempre Sarrià ens diu, Rubén aria bien en salir, le han barrado el futuro entre unos y otros. Bueno, i recordem eh, que quan va trencar la sessió amb el Mirandés i va venir al mercat d'hivern, se'l va renovar. Per tant, doncs, veurem una miqueta com, com està tot plegat. Uh, Tóxico Recede diu, queda un mes per empezar la Liga solo, estoy desolado, no quiero futbol, estoy muy tranquilo así. Bueno, pues chato. <laughs> Què quieres que te diga? Esto ya empezado. O sigui, per molt que, que ens ho vulguem amagar, ja estem amb el ball. La setmana que ve es presenten els jugadors, eh, tornen de les vacances i de seguida ja marxem cap a Navata, el dia 24. O sigui, nou dies després ja estem a Navata. Eh, què vols que et digui? Què vols que et digui? Vinga, som -hi. què més? Hi ha un nom propi, Francesc, que s'està fent trending topic tant a Twitter i ara avui l'extrapolema que l'agrada a Twitch és Gerard Moreno. Ens diuen, i Gerard Moreno? Ah, lo de Gerard Moreno és fum, no? Ah, hi ha moltíssima gent preguntant pel tema no, de, de, Gerard jo Moreno. Jo d'aquest tema, no, no, honestament, no, no en tinc ni idea, però m'estranya molt que eh, una cosa així es pogués, es pogués produir. La veritat sigui dita. Què més? Uh, tenim per què, ens diu que té que tin, ens diu lo de Trigueros nada, por ahora no, no, hay, no hay novedades en este sentido uh, què ens diuen per aquí? Marta, ¿sabes si retransmitiran los partidos de pretemporada por televisión? Doncs jo crec que sí que ho faran, no? En principi, en principi uh, sí. se sol fer, però no tenim confirmació. Si no, nosaltres eh, com a mínim el partit del Girona sí que estarem presents i a la resta, si els fan per la televisió, els farem des d'aquí l'estudi. Que el de, el de, Girona és tancat al públic, per tant, sí, és vital. és vital que hi, f... que siguem. I des... sí, perquè és a Torre Mirona. I els altres, eh, ara mateix no recordo... Mira, vaig a mirar-los en un segon, perquè els tinc aquí apuntats. Hi ha la, Dani Harque eh, contra el Huesca, eh, a les 7 de la tarda del dia 31, l'últim dia del mes. Uh -huh. També a la Dani Harme, ah, perdó, la Dani Harke, el dia 4 d'agost contra el Toulouse i després hi ha el partit aquell una mica random que juguem contra el Heidelhelm, aquest Heidelhelm que es juguem al, al Boi d'Arena el dia 8, 10 del 8 que aquest, eh, si no hi hagués televisió, també veuríem si ens desplaçaríem, perquè seria cinc dies abans de que comences la competició i, evidentment, hem d'entendre que tenim ja eh, doncs, eh, l'equip mig format, tot i que recordem el primer partit de la Lliga de segona divisió vam anar sense cap fitxatge i podria ser que enguany anem a Valladolid també amb la plantilla per completar. Segurament serà així. Què més, Marta? Vèiem, què més ens no expliquen? Perquè... Ah, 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 ah. Renovació de bonos de primera i fitxatges de segona no aprenen. Ah, després de lateral han de venir no, els hi ha, temps. Hi ha, hi ha una, alguna gent que he vist que s'ha queixat de que eh, Gara Garza hagi parlat així de cruament a l'entrevista eh, tenint en compte que estem en plena campanya de renovació però és que jo crec que la gent de que renova el carnet de l'Espanyol no ho fa pensant en l'equip que tindrem home, si a sobre doncs ens engresquessin amb un equip xulo però és es que jo no l'espero és es que jo yo... estem sota mínims, amics estem sota mínims estem sota mínims així que jo particularment no tinc la percepció que eh, ens donin cap alegria. Tenim ja preparada a la periodista? Sí. Oh, doncs si la tenim preparada... Sí, em diuen que tenim connexió ja, per tant, doncs podem connectar amb ella, amb Letícia Gómez. Molt bé, doncs eh, anem a parlar amb la Letícia Gómez eh, del Correo perquè ens expliqui una miqueta el que se sap de, doncs, el fitxatge d'Àlvaro Tejero per l'Espanyol. Letícia, què tal? Hola? Hola. Com Buenas estàs? tardes, buenos días. Oye, estás... Por fin, buenos Puede decir. ¿Por qué? ¿Os ha llovido mucho por ahí o qué? Vamos, bueno, hoy es el, el, el nuestro día favorito, el día de verano. Ah, pues perfecto. perfecto. Oye, dale la vuelta al móvil, ponmelo horizontal, que así te veo mejor y veo un poquito dónde. Horizontal. A, a ahora, dale. maravilloso, perfecto. Mira, te enseño, ves la piscinita y todo, y había que aprovechar. Qué guay, qué guay que estáis. Oye, escúchame una cosa, Leticia. Eh, Álvaro Tejero, parece ser que está el fichaje hecho por el español, no se ha acabado de oficializar todavía. ¿Qué puedes decirnos de este jugador y qué puedes decirnos un poquito de, de su última hora? Bueno, pues es un jugador que ha demostrado con creces que se compromete con los, con los proyectos en los que está. Lo ha hecho con el EIBAR, lo hizo con el Zaragoza cuando fue cedido, pues cuando Mendilibar no contaba con él. Y la verdad es que este, este año también, pues bueno, ante la lesión de, de Correa y sin, y sin nadie más para sustituirle, pues, pues se lo ha dejado todo en el campo, ¿no? Mm. Es un jugador... Que, yo siempre tendría en mi equipo, sin duda. Desde luego. Eh, ¿Puedes decirnos algo de, de su situación? Porque si sí, os ha llegado de que el español va a acceder a su fichaje. De hecho, fue Garagarza el que lo trajo a Leibar, ¿no? en su día. Pues sí, la verdad es que fue una apuesta personal del de, de entonces director deportivo de, de Leibar. Este chico jugaba en el Albacete, destacó, destacó allí y bueno, pues vino vino a Leibar y la verdad pues eh, al principio la primera pues eh, se le quedó quizás un poco un poco grande o así lo entendió Mendilibar y bueno pues eh, su paso por el Zaragoza fue un, un buen crecimiento para él y cuando cuando ha venido la verdad es que es, eh, es un fijo es un fijo es un, un lateral más más extremo casi que, que el lateral eh, asistente eh, desborda corre es que no se le puede pedir mucho más. Entiendo. Eh, justamente esto que me estabas diciendo concuerda perfectamente con el análisis que ahora están haciendo aquí mis compañeros, de que quizás es un poco mejor el eh, jugador en la parte ofensiva que, que no la defensiva, ¿no? Defensivamente tiene algunas lagunas, ¿es así o no? ¿O es que lo otro lo compensa con creces? Bueno, es que yo creo que hoy en día, pues prácticamente todos los laterales tienen esas, esas lagunas, ¿no? Quizás. Se les exige un, una doble función, ¿no? De ya no son laterales, sino que son, que son carrileros. Eh, por lo menos en los últimos años en el Eibar está pasando eso. Y claro, cuando, cuando tiras mucho la manta para arriba, pues eh, te queda lo de abajo sin, sin tapar. no, es, es muy difícil llegar a todo, pero empiezas a mirar los partidos que ha jugado Álvaro Tejero, los que ha jugado enteros, los minutos que ha jugado. Y, y bueno, pues eh, es que ya te digo, eh, es, es un jugador bastante completo, bastante completo. Quizás le falta eso, quizás más, eh, más, centrarse más en las labores defensivas, pero entonces pierdes un gran activo en ataque también, ¿no? Claro. Marta. Buenas, Leti, ¿qué tal, cómo estás? Hola. Más allá de, bueno, en este caso de, de Tejero, que estamos esperando esa oficialidad, es algo que es oficioso pero, pero no oficial, y ahora que te tenemos aquí, había mucha gente que nos estaba preguntando. Otro jugador que acaba vínculo allí, como es Ager Akeche, no, nos consta a nosotros también pues, que, que hay ahí una, una negociación abierta y tú como experta en, en EIBAR, no sé qué nos puedes decir también en el caso de, de Akeche. Bueno, pues eh, Ager Akeche quizás me despierta más sentimientos encontrados, ¿no? Es un jugador... Que, que de indiscutible calidad eh, no, no, eh, pues hay muy pocos que tengan el toque de balón que él tiene eh, bueno eh, físicamente quizás está algo más más limitado yo creo que terminó aquí con algunos problemas de pubis no sé no no terminó muy bien la temporada aquí aunque la terminó jugando eh, bueno es un jugador que, que que, que tiene su calidad pero tiene también su edad no sé sí para primera pues eh, o, lógicamente un jugador con como él eh, por supuesto que, que vale pues no sé cómo se podría adaptar al resto de, del, del equipo bueno nunca nunca sabes eh, hombre pues Aguera-Keche te da lo que te lo que te da balón parado te da te da quizás más que desborde da pases entre líneas, eh, es un jugador que siempre lee muy bien eh, las acciones de, de ataque. Bueno, a ver si a ver cómo, cómo se tercia la, la negociación. Sabemos cómo es Baragaza en esos en esos asuntos. Muy bien. Eh, Alex. ¿Sí? Buenas. Yo quería volver a, a tejero, porque antes comentabas que cuando llegó a Leibar en primera eh, quizá le venía un poco grande. El jugador evidentemente en estos años habrá cogido experiencia y habrá crecido. No sé si ahora lo ves más preparado, sobre todo en este tema defensivo que comentamos que es su debilidad. Bueno, indudablemente eh, un jugador con, con 21 años o con, o con 27, pues, pues no es lo mismo. Es un jugador que, que ha ganado muchísima experiencia, eh, es un jugador de brega, es un jugador que lo va a dar todo en el campo y yo creo que, que, que eso es lo, lo más determinante. ¿no? Eh, luego, los, los mecanismos defensivos pues se trabajan y, bueno, pueden salir mejor o peor, pero pero sabes que, que, que con Álvaro Tejero mmm, tienes una garantía de trabajo. Perfecto. Oye, eh, ¿cómo habéis visto desde Ibar este primer año de Frank Garagarza en el español? ¿Cómo lo habéis visto y, de alguna manera, un poquito, pues, en la distancia, cómo, cómo qué os llega de, de Frank Garagarza, a quien conocéis bien? Bueno, no sé, yo es que conozco a un Fran Garagarza muy, muy cercano, muy, muy campechano, como, como se diría, y, y no sé, le habéis metido muchísima caña. Fue como el fichaje del verano del español, algo que no, que no entendíamos tampoco mucho, cómo se le podía recibir así a un director deportivo. Y bueno, pues yo, yo creo que eso, que, que, que le habéis dado mucha, mucha caña, y al final, pues eh, el español está en primera. Sí, eso sí, eso es cierto, eso es cierto. Eh, lo que pasa es que aquí tú lo dices que es cercano, con nosotros, contigo a lo mejor, o que con vosotros era muy cercano, con nosotros muy cercano no es, a nosotros nos, nos tiene bastante, bastante de lado, pero bueno, ya nos encontraremos. Bueno, es que vais con el cuchillo, vais con el cuchillo, entonces cuando alguien te viene con el cuchillo tienes que sacar el, el escudo, ¿no? No sé, bueno, son maneras de verlo. De acuerdo, pues Leticia, muchísimas gracias eh, por eh, tu aportación. Sigue disfrutando de este día de verano en Eibar y, y oye, suerte al Eibar sí. también el próximo año. No me toca trabajar, se... ¿eh? Pero no, bueno, hombre, claro, claro, pero ahora y, disfrutas, ahora disfrutas. Y y pero... trabajar, eso es importante. <laughs> Muy bien, Leticia, muchísimas gracias. Eh, Leticia Gómez, el sí. correo y, y suerte al Eibar para esta temporada vine, que viene. Hasta luego. Pues volver, pues. Luego. Pues a Déu. Segura. A veure Muy bien. A nada que Esta debes, la la Leticia de una amiga de Garagarza. Porque... <laughs> tenían, ens em que tenían, teniam bon rollo, però clar, és això. Bueno, en el seu context, doncs Fran Garagarza, bueno, supongo que era en aquest cas amic. Uh, sí que és veritat que se li ha fotut molta estopa a, a Fran Garagarza, però vinga recordar que a la seva arribada, jo no crec que no, Vui no. dir ell ens va tirar de, del barco, ens va tirar del llate, eh, va dir que la premsa no estava dins d'aquest vaixell. Per tant, o sigui, jo crec que, que ja entramos a contrapié tot el món, però escolta'm, que tothom és molt lliure de, de dir i pensar el que vulguin. Però o sí, sigui, esto pas se le ha dado. Bueno, bueno. I? Pues nada, que a lo mejor... Bueno, es que que l'entorn periodístic que tenia Garagarza doncs a, a Ibar no té res a veure amb la Però no, que recordeu una cosa vull dir que ni hi ha Ibar, gent... Ni l'Ibar és l'Espanyol jo no. no li volia dir a la Letícia, però, però l'Ibar no és l'Espanyol Escolta'm, que vam arribar al punt no que hi havia un hashtag i gent que s'ha ficat a la samarreta Padre Garza, per tant aquest home se'l va rebre com si fos Déu o sigui recordem-ho, eh? vull dir tampoc no no perdem el món de vista eh? En fin veurem, veurem tot plegat Escolteu, hem arribat a la una i un minut de la tarda eh, i encara no hem parlat del meu amic de Reformes del Mau, el Juanjo del Mau, tinc ganes de veure'l i ja sabeu que Juanjo del Mau, vosaltres també, l'heu de veure si és que necessiteu fer reformes a casa vostra. És la millor manera per saber que tens unes reformes adequades, perfectes, t'ho deixaran tot bé, i eh, sobretot a un preu molt més que interessant. Però el més important del preu, quan fas reformes, és que no te'l canvien a mitjans reformes, perquè això passa moltes vegades. I tu saps que amb el senyor Juanjo Dalmau els pressupostos són absolutament sagrats, tant per començar l'obra com per acabar l'obra, com per suposat pel cost de la mateixa. I així pots canviar la teva cuina, pots canviar el teu bany, pots canviar la casa sencera, tot a un autèntic geni com és Reformes del Mau, Juanjo del Mau i el seu equip, que tenen un telèfon que és el 936815567, 936815567, o reformesdelmau.com, que és la seva web. A més, saps que si tens problemes amb el finançament, ell t'ajuda a nivell personal amb la seva empresa per arribar-hi. Si et falta una miqueta o si has de finançar tota l'obra, et aconsegueix un préstec a interessos molt i molt i molt interessants, mal, mal millor dit. Molt bé, perfecte. Reformes del Mau, recorda eh? Reformes del Mau. I ara fem una petita pausa. Eh, un moment, tenim no? una opinió ojo, del dia. Ojo, ojo. Pues ara i després fes la pausa, però tenim pues una oque. opinió. Pues poso l'opinió del dia. Home, Ander Mirambell, per Home, favor. Ander Mirambell, perdona, Ander. Mira que vaig anar a un restaurant allà a Brooklyn, que me'l va recomanar ella. Ah, sí? Sí, no m'agrada gens, però bueno, això és es un altre tema. <laughs> Endavant, Ander. <laughs> Molt bon dia, pericos. Com esteu? Espero que estigueu bé. Vídeo opinió curta, d'estiu. Ja veieu, des de la selva. Uh, volia tocar dos temes, però el primer el deixarem per un altre vídeo opinió, que era parlar de la pretemporada, parlar de, de les càrregues, de com s'organitza una pretemporada, entre cometes, eh, tan intensa, amb tan poc temps de descans, que és positiu. Però volia fer referència al tuit que vaig fer l'altre dia, um, dels carnets. He vist la noti que veu penjar ahir també a la web i volia fer aquesta reflexió. No? Venim d'una dinàmica positiva d'omplir el camp, que quasi això feia anys que no passava, i la campanya que hi ha hagut d'abonaments em sembla excessiva. Quan tu pagues el que demana el club és perquè ofereixes un producte de qualitat, un producte Champions, un producte Europa. Eh, tal com va dir Garagarza i com va dir el club, l'objectiu és sobreviure a la primera divisió, no descendre, no pots demanar aquests preus, des del meu punt de vista. I estratègicament, ja que el Toni Alegre l'altre dia va dir pues, que li agradava pues, prendre decisions arriscades en quant als sponsors, jo crec que aquí s'hauria de prendre una decisió, per mi no és arriscada, que és acertada, que seria un plantejament de dir, m'interessa tenir eh, 18.000, 19.000, 20.000 abonats a un preu car, o m'interessa tenir 25.000, 26 26.000 abonats a un preu més baix. Al final, els números, des del meu punt de vista, són molt millors amb la segona opció. Ara, hi ha un cert punt de risc, perquè si no treballes a nivell social, si no realitzes una bona campanya, si no ets creatiu. Quan dic creatiu, no cal anar a Harvard per presentar un projecte com s'havia fet en el seu moment on a famílies de cinc carnets el cinquè carnet els sortia per un 30% del cost perquè podies anar fent descomptes progressius, per exemple, no? o aquella famosa campanya que no sé si s'ha fet aquí o s'ha fet en un altre club, ara no ho recordo, que si portaves un abonat et donaven un 25%, si en portaves tres et donaven un 50% o un 70%, és a dir, que estàs fent créixer la comunitat perica, estàs portant aficionats i socis i abonats al, al camp i bueno, ja crec que des del meu punt de vista, amb la meva experiència que, que tinc professional, optaria per un projecte una mica més valent, arriscat, i no la comoditat de dir, bueno, com que sé que l'aficionat, el soci, l'accionista, el penyista, ho fan per sentiment, pagaran el que faci falta. Jo crec que aquesta campanya és molt desacceptada i ja em sap greu, perquè veníem d'un moment molt difícil i crec que hauríem d'haver aprofitat aquest ruix, aquest push que veníem de segona amb, amb la gent motivada i, i no veure segurament aquesta decaiguda de socis i abonats o no el creixement que esperàvem. Així que Res, una altra decisió per mi errònia. Però bé, bueno, tot i així, en el meu cas farem un esforç econòmic, pagarem, estarem allà i, i em sap greu que, que no puguem aprofitar i, i continuar creixent. Salut, pericos, bona setmana. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. La decana, en el centro comercial Diagonal Mar, planta 1, local 1030. La decana, si cierras los ojos y te imaginas que todo es posible. La decana, si la buscas, la encuentras. La decana, es tu suerte. Para ventas online desde cualquier punto, loteríasladecana.es. la bodega més perica de la Barceloneta. doncs aquí estem, després d'aquesta petita pausa publicitària, hem rebutjat els nostres tertulians, els tenim aquí preparats i així doncs els agraeixo que estiguin aquí perquè així ho podré dormir, perquè porto un xeclac important, llavors vosaltres aneu parlant i jo aniré aquí clavant no sàpiga greu, no? Senyor Caseiro, què passa? Què tal, Francesc? No, què va, no, no sabe mal ja t'hemos preguntado com llevabas el jet lag ja nos has no, puesto no, no estic el día, estoy fatal, estoy fatal la verdad que sí, que cuesta Eso que el español quita el sueño Sí, pero este, es, este sueño que llevas hoy creo que es bastante más jodido que el que, que el que pasamos con el equipo. Uf, mira, yo es que hace 15 días que no vengo y hay tantas cosas para, para pegarle eh, al, aquí en la mesa, eh, que si la renovación de carnets, que si el nuevo engaño que hemos tenido con el patrocinio del estadio. Eh, me hubiera gustado. Uy, eso suena muy antiguo ya. Sí, pero como yo me lo perdí y no estaba aquel día, pues. Y, y se me pasó en la opinión que envié, se me pasó luego, me, me, me lo recriminé a mí mismo. Qué pena. Bueno, vamos a confiar en lo que había en la pregunta de hoy, ¿no? Que si vamos a ser, según palabras de Gargarza, uno de los aspirantes a jugar en las plazas de descenso. Bueno, puede ser, pero yo voy a confiar, como está diciendo la gente por ahí, que ser el equipo revelación, que una temporada entera, Manolo, empezando desde el principio, lo pueda hacer bien. venga, vamos a, a confiar, que tres equipos más malos que nosotros habrá, y siempre es más fácil mantenerse en primera que subir de segunda. Creo Eso sí. Señor Víctor Meimo, ¿usted también está en la línea o no? Buenas tardes. Bueno, sí, home. jo crec que quasi tothom amb dos dits de front està en aquesta línia. Jo, per sort, al contrari del Casero, vaig poder estar el dilluns passat, eh, vaig obrir el Rajódromo i vinc una miqueta més tranquil. No? Al final això és una teràpia psicològica on tots venim aquí a... perquè si no és difícil de Bueno, sobretot de, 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 mantenir les il·lusions, no? El que són, són tan petites i tan efímeres que les vivim amb molta intensitat, però és que ara ens hem donat de, de volta contra una realitat on se'ns està fent una miqueta coll amunt. Però, bueno, sí, són, són temes que vam tocar la setmana passada, on pues, sembla que no acabem d'atinar amb patrocinadors i de més. Sobretot, ara el que més ens preocupa és el, la confecció del, del planter, les baixes que va haver-hi, les possibles altes... Eh... A mi, per exemple, de cara a les paraules que va tenir... O sí, sigui, tot i que evidentment, en les seves incorporacions no ha estat acertat. Eh, al final de la roda de premsa amb Mao, l'última que va fer, quan un company li va preguntar sobre quina autocrítica feia, a mi és l'única resposta que el vaig entendre. Amb el seu espanyol, Garagarza, -se, Garagarza espanyol, el, el vaig entendre. I crec que aquí va estar fi. I crec que amb unes declaracions com com dient que l'Espanyol és un equip eh, doncs que lluitarà, estarà en la pomada de, de la lluita per no baixar, no el vull matar per dir això. Evidentment, doncs, a tots ens agradaria que digués, mira, l'objectiu serà la salvació, però sempre intentarem anar més on aquest club, és, doncs, un club que lluiti per Europa i de més. Però no el mataré per dir això perquè és la trista realitat que tenim a dia d'avui i crec que a la propera temporada, per l'herència de l'equip que tenim, és una temporada de consolidació però és el que us dic sempre que vinc aquí, el dia de la marmota. Vull sí. dir, jo estoy tota la vida, que l'any que viene serà millor, que ara he consolidat, ara m'he desconsolidat. Llavors, com que tot el dia desconsolidant-me i desconsolidant-me, és eh, el que avorreix. Però, bueno, veurem a veure quin pla te fa. Aquest cop haurà tingut més temps. Recordem que l'última vegada va tenir poc temps per preparar la, la temporada i el temps dirà. Juan Tarrats, com estàs? Bé, bé, bé. A l'expectativa. la expectativa a de que... me está gustando los los nombres no los nombres no me está gustando lo que está haciendo la garza a ver no que el lunes pasado dije hay que ir a villarreal y a madrid sí bueno hoy está en madrid sí ya o lo, lo... No, ya sabía, villarreal no sabía. también ha ido hoy están mao y él en madrid sí están también. ahí a ver qué pescan no bueno yo creo que van a pescar yo calculo tres jugadores tres jugadores sí. entre los dos sitios yo creo que hay central, lateral y... Lateral izquierdo del Villarreal puede ser el chico que ha salido. A mí lo que me preocupa es que ayer me llamaron para... que me, me, me preguntaban por Gerard Moreno. Okay. <laughs> esto, esto, esto es lo que lo que me preocupa del español. O sea, Garagarda está diciendo desde desde que ascendió el español que no hay un duro. No hay un duro. Claro. No hay un duro. Es que cuando o se preguntan a mis hijos, Gerard Moreno... Todos, digo, todos estos si temas de Gerard Moreno. Mi, eh, hermoso. Claro. Pero, esto es fantasías. Esto, esto, fantasías. Yo creo que estamos engañando o están engañando al socio del español. A mí me da la sensación que Garagarza lo que tiene que hacer ahora es trabajar las sesiones y Totalmente. Es, y espero que sean 5 o 6. 5 o 6. Yo no creo en los fichajes. Yo no creo. Hoy, hoy, acabo bueno, de... si son fichajes libres, sí, eh, algún pero jugador es igual, es puede dinero. ser interesante. Sí, pero fíjate que hoy habéis hablado con Leticia del Correo. Ha costado un montón sacarle algo bueno de Akeche. Sí, es verdad. Ha costado un montón. Ha dicho, tengo sentimientos encontrados claro, y luego ha querido mm, claro, dominarse. Claro. Mm -hmm. O sea, yo no, yo no ficharía ahora. Yo, el español va a luchar ahora, en este mes, con veintidós clubes que van a buscar cesiones. O sea, hay que recordar que el Real Madrid ha jugado este año con dos sesiones, el Barça con dos sesiones, el Llorona con cuatro. El Getafe con siete. Los dos únicos clubes que no han, no han tenido cesiones han sido el Athletic y el Atlético. Hmm. El resto, él se vía cinco cesiones el año pasado. Y parece que nosotros no podamos tener cesiones. No, sí, claro, sí claro que podemos tener cesiones. El tema es acertar. Y yo creo que va por el... Yo ya te digo, yo, yo del Villarreal, si viene Carlos Romero, que me parece un tío sí, sí, sensacional, Romero. sensacional y como futbolista mil veces mejor que Ramón, mil veces mejor, eh, eh, yo ficharía otros dos jugadores del Villarreal, pero ya no, yo no soy director deportivo, <laughs> esto es otro tema, mm. pero que, que, que no hay un duro, yo, yo, yo a mí eh, me da la sensación que no estamos pisando el suelo, yo creo que él sí, yo prefiero, yo gastarme, creo que si sí, escucha, yo, yo creo que si sí, él sí, sí pisa el suelo en el aspecto que sabe que no hay un duro, que solo ha dicho a propios y extraños Pero si está, y no está solo diciendo eso, a todo el mundo y a propios y extraños a no voy a y, y además lo que sí que creo es que lo de las cesiones es obligado es que es obligado ahora bien eh, algún jugador interesante puede haber libre también o con, que de complemento Pero, os, que, por ejemplo Tejero qué os parece es un jugador de complemento que no está mal no sé sí, me parece bien sí, lo que pasa parece es que bien. no va a ser caro este es el tema yo lo que me parece yo yo alucino con Trigueros por ejemplo ya. Claro. No por la técnica y por la calidad del jugador. Es, que este, es que este hombre eh, lleva. Yo creo que debe estar mínimo en 4 millones de euros. Ya, pero mmm, aquí vendría por mucho menos. ¿O por, ¿Por qué? ¿Porque lo dices tú? No, porque si no, no puede venir. Bueno, pues ¿tiene siempre, siempre quedará Arabia Saudí. Uh -huh. ¿Tú no, crees no, que un jugador de este nivel puede, puede. La única carta que tiene el español en estos momentos, tanto en cesiones como en fichajes, es que estás en primera división. Yo creo que hay que competir en estos momentos por las cesiones. Y hay buenas cesiones. Hay buenas cesiones. Y yo esperaría el 20, de agosto. el 20 de agosto. Del 20 al 30 de agosto va a haber unas oportunidades de mercado espectaculares. No, pues eso es lo que hace Valgarza siempre, ¿no? Sí. ¿Y, hay, y luego hay otro tema que no hablamos. Que para dejar entrar hay que salir. Hay que sacar mínimo tres jugadores. ¿eh? O sea, no hay plantilla. Esta plantilla. No es una plantilla para aguantar en primera división. ¿eh? El problema es que no es fácil sacar, porque, por ejemplo, bueno, ya, claro. el, el Tenerife, y me lo decían, va gas muy a full. Estuve hablando con una persona el otro día, pero el problema es que no pueden pagarle lo que, está, de lo, lo que, lo que está cobrando en el español. Y ahí es donde viene eh, el punto donde eh, se enquista absolutamente todo. Bueno, es que el Azo que está cobrando 1.8, uno, 1.6, un, uno ¿eh? es una locura. Bueno, pues este es el problema de por qué no tenemos dinero este es el tema, Ahí está. Si este de el lazo tema es que si allá, tú cedes hoy. es que si tú cedes a lazo yo estoy convencido que con la ficha de lazo puedes conseguir mira, tirando al menos dos jugadores de nivel cedidos de nivel, hmm. de, de ser titulares ¿eh? no de, de el suplente no, no, de ser titulares con la ficha de lazo puedes, puedes traerte dos jugadores un jugador de nivel en estos momentos de primera división que venga a el Español Jo creo que con mínimo 800 800, 800, 800, 800, 800, sí, sí. Aquest és el tema. Eh, bueno, de tota manera, cal esperar, i com ha dit el el, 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 el Juan, cal esperar. Jo crec que totes les incorporacions, algunes aniran caient, però la majoria, com sempre, seran cap al final. Eh, I sobretot si l'Espanyol va eh, doncs, sense un duro, perquè, evidentment, si tu vas amb diners és molt més fàcil forçar la situació. De tota manera, eh, què és el que us preocupa més? Tal com està la plantilla, què és el que voldríeu... Eh, cre on creieu que cal fer més esment o més força per eh, reforçar de cara? Jo tinc una de les meves percepcions, però vosaltres què penseu? Jo, Me gustaría estar con Manolo y que dijese si es él el, el que propone los fichajes a, a la dirección deportiva o la dirección deportiva quien le impone los, los jugadores que va a traer. Resuelta esa duda, entiendo que quieran tener posiciones dobladas, por eso el fichaje de tejero. Yo a mí personalmente me parece bien, un jugador que lo lo he visto bastante y me parece bien. Pero yo creo que necesitamos reforzar el centro de la defensa y las bandas en el ataque. Ese es mi punto de vista como aficionado simple al fútbol. ¿Que tiene otra idea el entrenador o la dirección deportiva? Pues no lo sé. Pero yo creo que lo primordial hoy y de lo que más hemos sufrido, salvo los últimos 12 partidos de Manolo, es el centro de la defensa y las bandas en el ataque. Por, por lo demás, creo que estamos bastante bien cubiertos como para competirle pues a la vez a Rayo Vallecano, a Leganés, a Valladolid creo que hay una terna de equipos ahí con los que puedes competir con lo que ya tienes pero si hay que reforzar algo yo me decantaría por el centro de la defensa y las bandas a mí me preocupan varias cosas la primera es al nivel de la persona cada valor al nivel de la plantilla no de al seu nivell professional. Fins ara. Sí, però esto ja no lo vamos a cambiar, chato. Sí, però, però has dit que et preocupa. No, no, vale, tu, vale, no? vale. Respondiendo exactament a la pregunta. Eh, perquè al final jo sempre em baso, incl inclús a nivell empresarial és la clau, no? en, el que, en, el, en, el, en el background que tens i si has demostrat o no. Fins ara no ho ha fet. Que el futbol és una altra ciència i s'ha de mesurar d'altres maneres, vale? se li pot donar l'oportunitat. Evidentment, tampoc és un escenari fàcil l'Espanyol en el sentit de que no tenim el pressupost més alt. Jo ara tenim la primera divisió i també una ciutat com Barcelona darrere, que crec que també pot ser molt atractiva per, per ser jugadors. I a nivell estructural, jo ho deia l'altre dia, vull dir, jo com que no tinc amics al vestuari, aquí puc rajar i dir el que em doni la gana, jo em carregava 20 jugadors de la plantilla, em quedava amb 5, sent molt generós, ja però, com que... que això no existeix, Clar. no, és utòpic, Llavors faria totes les sortides que pogués del, de jugadors doncs, que tots tenim al cap i després, per mi, o sigui, la defensa, clau, reforçar-la i després, no només el que pot venir, sinó lluitar perquè es quedi el que s'ha de quedar, com un Joan Garcia, on té tota la pinta de que bye-bye. És un tio que... Bueno, ha... ja ho veurem. Ojalà, tant de bo no, eh? O un, ja breth... o un breadweight que surt dient que al club li falta el respecte i per això se fugó de l'internado, no?, en verano i, i se hizo un to a Londres i jo a Califòrnia. Això és el que em preocupa, saps? Que, que, que hi hagi professionalitat, que, que es facin bé les coses i sobretot el nivell dels jugadors que puguin venir que tant de bo siguin molt millors que el que, el que van reforçar la temporada passada que ens han portat a anar a la recuperació i, i rascar en l'últim segundo. Per cert, eh, una rumorologia que va sortint mentre fem el programa, el propi Juan Velázquez, que abans ja ens ha avançat un nom, també ens avança un altre, Juan Dineno. És un davanter del eh, Cruzeiro. Mare meva, pensava que era jugador de pàdel. I, sobretot, és eh, un eh, davanter que, segons Juan Velázquez, aquest periodista, repeteixo, doncs eh, és, un, és un jugador que vindria per si l'Espanyol ha de cobrir la baixa de Martin Brightwood. Eh, clar, estem parlant de Martin Brightwood, un jugador consolidat, amb un ah. altre jugador, Juan Di Neno, que no el conec, la veritat, si és de Cruzeiro. Eh, jo, és es que estem... en... I, es que no, ya... no, però us volia preguntar sobre justament Martin Brightwood. Jo lo veo... Com, Co què penseu? Què passarà? Jo crec que en un espanyol de primera hi ha tres jugadors que no se poden ir, que són El portero, Puado y Bretway. ¿Por qué? Porque yo creo que en primera la, la mejorará el rendimiento de Bretway. Yo creo que sí. Ahora, si empezamos a vender al portero, Brewit se va por 600.000 euros y Puado tiene la oferta del Valencia, entonces, eh, ¿qué hacemos? No, no. ¿y qué credibilidad puede no, no, sí. tener el proyecto y tu capacidad de el... porque todo pasa por retener a tus principales es... activos? Todo ah. lo que no sea eso. Por cert, la suma de una cosa que me he equivocat, el jugador està jugant al Cruzeiro, pero és argentí, es sen... no és brasileño y eh, doncs estic mirant aquí les seves últimes estadístiques, un jugador que ha estat a molts equips. A un, un Caleri de Ferreira de Una tu, persona que controla ara mateix, eh? Diu bastant tronco, no millora cap dels que hi ha. Li pots dir al via? Evidentment. És, pots... és el que, el que estava... No, no, i que... recordem que aquest rumor no jo, el eh? Llança, el, llança, Juan Velázquez. No, no, yo és, una, no, un, no és una informació nostra. Tu és una cosa esta i lanzar jugadores <laughs> cada dia. <vez. laughs> me, me Sería divertido. Sí, las, he dit. ¿eh? sí, yo lo dije. Hay, yo verdad. tengo un delantero centro de un equipo portugués que es la pera. Y nadie lo ha, Se lo tengo que enviar a Garagart. Claro, iba a si tampoco lo digas aquí porque seguro que sé. Seguro eh, que es barato. El, el, tenga... el del Getafe, el del Rayo, el de no eh, claro. sé qué. Mira, lo, tiene oh, que... lo tiene analizado, lo tiene analizado, lo Pero es el que estaba dient por un es que no es el que ha de venir, que és molt important. És el cas de retindre. I, Juan, has donat la clau amb tres jugadors que pues, tots tenim al cap. És que tampoc n'hi ha molts més, i ja us deia, els comptes amb els dits d'una mà, de dir hòstia, Martin Bredwaite. Clar, jo, veient el que va fer l'estiu passat, veient les seves declaracions quan acaba la temporada, que és com que, inclús a la cara, li veig un «he hecho mi trabajo», «os he dejado donde quería», que és en primera divisió, «bye Adiós. bye», «hasta otro ratito». Eh, clar, amb les armes que tenim per anar al mercat, eh, em costa pensar en que puguem ser capaços de pagar o atraure un jugador amb sí. les garanties de Martin Braithwaite, amb la seva mitjana golejadora, amb el seu compromís. És es que és qualitat. L'Espanyol necessites qualitat. Mm. Calidad. Yo, por ejemplo, ahora ficharía con los ojos cerrados a un central portugués de 40 años que se llama Pepe. Yo lo fichaba por un año, pero me van a decir, ¿Pero ¿qué dices, Juan? Es que va a costar. Bueno, pruébalo. Pregunta. Al menos pregunta, ¿no? Claro, mm. pero no, no sé, vamos a decirte, eh, todo, cuando, cuando te vienen aquí gente, eh, ex directivos deportivos del incluso del español, como Ángel el otro día que hablaba de ello, ficharía un central veterano y ficharía un pivote que fuera bien por arriba, que ganara los duelos y que sacara bien el balón con los pies. Estos son 10 millones de euros. Esto, la equivalencia, no, pero ¿esto qué cuesta? ¿Esto qué cuesta? ¿Tenemos esos 10 millones para traer a Capue? No. ¿Tenemos estos 10 millones para traer a Coquelén? No. ¿Tenemos estos dineros para traer a Tapia? No. Entonces... Eh, hay que buscar fórmulas imaginativas mm. y yo creo que las hay y que hay jugadores de un nivel muy bueno para el español que están ahí y que eso lo hay que rascar y buscar. La, la cantidad de jugadores sin equipo que hay a esta altura del mercado yo no había visto nunca tantos eh la otra de lleva ahora no sé una cosa publicada no sé cuándo ser que ya unos 150 jugadores es que, entre primera no, no, y segunda división hora... sin y, ¿eh? y hay auténticos nombrazos ¿eh? o sea jugadores ah, mm. que los llevamos viendo los últimos, en la última década con frecuencia liga española u otras ligas que están actualmente sin equipo pues bueno, pues por lo que estáis contando, porque no hay dinero en los clubes para hacer mm, claro. estas compras. Y luego hay una cosa que me parece bien, que nos, nos va a nuestro favor, que es Garagarza. En el sentido de que ha pifiado dos mercados. Y un tercer mercado. Yo creo que este hombre sabe que se la juega en este mercado de verano. Estoy convencido. Estoy estoy convencido. ¿Pero ante quién? ¿Ante ah, la afición No, y ante o el ante año. Chen? Sí, yo estoy convencido que Chen, como, como en noviembre, estemos ahí luchando con 10 puntos y tal, se lo cargan en enero. estoy pues yo convencido. creo que para Chen el mercado de verano del año pasado es un éxito total. Porque te, subes a pri te sube a él ve desde China que te sube a primera división y que ingresó, no sé cuánto, 20 o 30 millones. Bueno, pero esto, esto es el resumen que te hizo Mao. Hemos subido sí. a primera, pues todo y, va y bien. Que, pues, y, pues no? ¿y, quién le ¿Y quién informa a Chen? Mao. Por lo tanto, el informativo fue positivo. Pero, pero Garagarza está en otro nivel. Yo creo que Garagarza sabe... ...que este tercer mercado... Claro que no ...es bueno. clave para él... ...incluso de cara... A, a, ...a su prestigio... ...de cara a otros... ...a, a otros clubes... Mm. ...por eso va? estoy... ...estoy a la expectativa... ...porque yo... ...que hoy esté en Madrid... ...me parece muy bien... ...porque te tienes que adelantar... ...a 40 clubes profesionales... Mm. ...que esté Mao también... ...bueno claro... ...esto, claro. esto es una cosa... Uh -huh. impedir, ...importante ¿no?... Porque... Claro. Y, ...y tú puedes... ...puedes jugar con Primera División... ...y puedes jugar con Joan García... ...¿en qué sentido?... Dame estos jugadores que en dos años tienes a Joan. Trabajado con, 40 y con 30, 70 partidos en primera división. Yo creo que es la única moneda de cambio que tenemos. Sí. Lo que pasa es que ya dimos una de moneda. No olvidemos, que era una moneda que se llamaba José pero no, no, ¿Eh? Pero, eh, no, lo digo porque, sí, coño... Era eh, el peaje inicial. Eh, ah, sí. vale. O sea, teníamos que poner la, la... Esta era para jugar, ¿no? Como cuando ibas al fútbolín sí. y ponías el, el duro una ahí moneda. delante para que te dejaran jugar. Sí, pero yo creo que han vale. aprendido. Tienen pero que haber sí, aprendido. Hombre, yo creo que simple, nos, estamos en, o sea, el Madrid está en deuda con el Español, ¿eh? ¿Tú dirás? El Madrid está en deuda con el Español. Claro, Porque les facilitamos, buenas, claro. les facilitamos, un delantero centro que recordemos que le ha metido 17 goles o más y sobre todo dos que le han servido para ir a la final de la Copa de Europa. Cuidado, yo creo que el Madrid está en deuda con el español y es más. Feta que esta operación que han venido al jugador Arabia, Juan Alfonso me podía mediar que fue el español que que albanés Arabia o cuál es el otro. Es yo creo que En aquesta relació ens deuen un favor i el favorcito nos lo tienen que hacer ya que no nos lo hicieron el año pasado, nos lo tendrían que hacer este año. Jo és el que penso. No sé. Eh, abans de proseguir, deixem me parlar dels meus amics de eh Fincas Boramar, Fincas Boramar. És molt important eh, tenir controlat la zona de Fincas Boramar perquè allà viu Brightweight. Llavors, clar, eh el Guillem o la Montse segur que estan molt atents a quines són, a quines són les passes que fa doncs el nostre golejador. Eh? Si diu que vol vendre la casa on està, doncs llavors vol dir que, que vol marxar. Fins que es vora març, ja ho saps, eh? dominen tota aquella zona que és Gavà, Vila de Cans, Castell de Fels. Allà viu Braidwit, ja ho sabeu, i és un lloc magnífic perquè tu et miris una propietat, un pis, una casa, el que tu vulguis, potser com a inversió, potser per viure i perquè és una zona magnífica, magnífica per viure, com saps, perfectament. Ara aquesta és doncs la seva web, l'està mirant, triant, remenant, el senyor Barrantes, que, atenció, la notícia del dia també és que Barrantes s'ha deixat bigoti, bueno, llama-le bigote, llama-le hormigues eh, en guerrilla, i, en qualsevol cas, doncs, Finques Bona Mar eh, us assegura la qualitat de totes les seves propietats. Eh, només cal que els truquis al 636947114, 636947114, i donis una allada als meravellosos eh, pisos que té per tu, pisos, cases, apartaments, Fincas Bona Mar a la seva web, finquesbonamar.com. Fincas Bona Mar, la tranquil·litat d'estar en família. Ok, seguim repassant una miqueta aquest mercato, que és un mercat que, de tota manera, jo ara estava parlant en, en Juan de Garagarza, jo sí que crec que Garagarza alguna coseta tenia preparada, perquè de seguida han començat a sortir uns noms i, per exemple, ha sortit el nom de Tejero. És a dir, el tio ja tenia preparat no sé si era el plan A, el plan B, el plan eh, B minúscula, però en qualsevol cas encara no ha executat res, però sí que han sortit molts noms que, que de seguida dóna la impressió que ell tenia ja alguna directriu presa, no? O què? Home, entenc que aquest bon home o qualsevol director esportiu de qualsevol club eh, està treballant tot l'any. No? Això és el que pressuposo, que no es posa a treballar ara i que lo tiene todo, ho tenia tot investigat i analitzat. El tema està en que eh, crec que hauria... Ell, si hagués sigut un bon professional, que entenem que sí, doncs tenia diversos plans i tenia operacions que es podien desbloquejar segons el que passés en el playoff. Això és el que té més sentit, o abans inclús, eh? Deia parlar amb representants i dir, mira, si l'Espanyola està primera, aquestes són les opcions, i si no, doncs aquestes altres. I, i, bueno, vull dir, de moment, és que no sé, tampoc esperem, jo crec que ningú espera un gran bombazo. Ni no, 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 jo tampoc. Sí, sí que és veritat que molts poden pensar, no?, ara ja hi ha el xat també, hòstia, potser a Madrid, pues, potser et veu un Art de Guler. No! O Henry, claro, o... claro. No? Eh... No, hombre, estaria bé, no? Entre dos de les nostres no expectatives, jugadors sí. que que siguin lliures, jugadors que el seu club dels hi posi facilitats sí. per per rescindir Entre. i i venir cap aquí a anar a buscar aquestes sessions de de jugadors joves que et puguin donar rendiment i, i et compleixin a primera. O sigui, jo no crec que sí. hi rega digui, bona, mastificar les mans al cap, o sigui, a mi no, ara, no per exemple, bé. em falta que surti el nom de Stoikov també perquè hi ha noms que són recurrents i a cada mercat doncs van sortint, per exemple, a mi em falta eh bueno, no, no ho té fet ja per l'Almeria? Mm, no ho tinc tan clar, eh? Oh. Dani los bons tiempos diu com a concubo eh, Carlos Espinosa diu Nico Paz Nico Paz està ja eh, pel Lega, està lligat pel Lega mm. si no tinc malentès. entès eh? Eh, se están quedando que adelantar si no esperar l'últim moment, momento diu JNT 1962 Un Gulek un Hendrik, te lo firmo con sangre, pero será el central que está lesionado, que es Pablo, Pablo Marín, ¿no? Pablo Ramón ha sido Ramón. el mejor central de este año en segunda división. Sí, que está lesionado. Y... Que el único hasta, problema hasta el mes de abril. Es el único problema es que tiene una rotura lesionado en ligamento de abril. ¿Qué? No. O sea, perdón, ¿qué ¿Has balas de una? Ah, se les en abril. Vale. En abril, vale, vale, vale. en abril. Para, para, para. Hombre, si es en abril... Sí, digo, en noviembre. En noviembre, sí. sí. ¿No? Bueno, mercado de Muy invierno. Muy justo. No, mercado de, El mercado de invierno. en cualquier caso. Claro. Y, y para pero estar... Pero yo estoy convencido que están allí por Obrador. Convencido. Pero, y si, y pero entonces, ¿cómo, ¿cómo caza lo de Obrador? ¿Cómo caza lo de Obrador con este otro chico del Villarreal? Carlos Romero? Pues sí. caza con la venta de Brian. Exacto. ¿Tú crees? Hombre, es, ¿Vale? es, es, que, es que ¿quién tiene en estos momentos mercado en, en el español? Solo hay tres jugadores. Ahora, pero estamos hablando ¿Pero de un jugador que, que se acaba se puede, contrato el año que viene. Se puede ¿eh? vender, se puede conseguir vender a, a Brian Olivan, aunque había equipos interesados en el mercado de invierno, pero creo que yo, que era cedido o gratis. Bueno, yo creo que una banda, Obrador, Carlos Romero que hace que Brian puede jugar de central, como Omar puede jugar de central, y yo creo que esto es un lo piensa eh, Manolo, convencido de que Omar lo va a poner de tercer central, convencidísimo. Yo también. Y bueno, yo es una. Si tienes a Obrador, que es una máquina, y Carlos Romero, que es un excelente futbolista, Brian puede jugar. Son, son... bueno, tendremos. Es que Carlos Romero puede jugar por delante. ¿eh? Ha jugado de extremo en el Villarreal. ¿eh? Mm. Que, que no la, la época en la que Carlos Romero sube al primer equipo. ¿con... Carlos Romero fue titular el día del 3 a 1 contra el español. Co ¿Coincide con mm. Pacheta? ¿Coincide que cuando está en el primer equipo es con Pacheta? Es que no sé eh... por qué tengo esa sensación. Bueno, la historia es: iba a ser titular Ramón, de lateral izquierdo, eh, se puso enfermo y entonces le dijo al mister que no quería jugar, que no podía jugar y subió y debutó Romero. Carlos es muy amigo de, de Ramón. Uh -huh. Vaya. Yo he estado con, con Carlos viendo un Valencia Valladolid. Es un tío encantador. Es muy majo. Y si fije, el look que tiene yo le he puesto el mote de Aramis, porque es, <laughs> es un look de mosquetero. De mosquetero. Pero largo, así, ¿no? Sí. El mejor es... que Tasende, que sabes que tengo sí. predilección por él. Sí. Yo creo que sí, ¿eh? Sí. Sí, hay una diferencia Tasende lo vende el, el Villarreal. Y este año a Carlos Romero lo ha renovado hasta el 2027. Eso es el que quieren mantener. Claro. O sea, este lo quieren mantener. Quieren... Yo estoy ilusionado con estos dos. Si vienen, sí. si Carlos y, y Obrador vienen, yo, yo, es, es una banda que hace tiempo que no teníamos en el español. Estoy convencido. ¿eh? Lo que está claro es que hemos tenido ya cinco salidas y aún no hay ninguna entrada. Por eso también es importante. Antes que decíamos hablar de... hablábamos de que. Eh, primero tiene que salir gente, y es que ya han salido cinco y todavía no hemos sustituido ninguna. Suenan muchos, muchas confirmaciones, mucho que iremos, no sé. Sí, pero yo termos? creo, yo, yo, yo creo que tarde o temprano vas. Yo firmaría Iñigo Vicente. Si yo me dicen, Juan, ¿tú con quién apostarías? Con este este Aqueche Triguero o Íñigo Vicente. Yo iba a por Iñigo Vicente. Por proyección, no ha jugado nunca en primera. Eh, es, es por su propia ilusión. El, el, el poder debutar en primera división. Es un puntazo. Y todos hemos visto cómo ha jugado esta temporada de Ñeo Vicente. Sí, sí. Y luego es esto, es que vas, es, vas a luchar. Aquí ha cambiado el panorama del fútbol español y se van a por sesiones. Y, y hay que luchar por, por y ser inteligente y adelantarse a Gironas, a, a Valencias. Fíjate, el Atlético, si me une la semana que viene, o el día 15 creo que empieza en el 15 sí, sí. empezará con 11 cedidos. Sí. Allí está Carlos Martín. Allí está una serie de jugadores que dices, ostras, ¿por qué no nos peleamos con estos? Yo, yo creo que hay que, que, que en estos momentos la prioridad son cesiones. Incluso después del primer partido de Liga. ¿eh? Yo estoy convencido que el último la, la última el día 31 de agosto estaremos aquí a las 12 de la noche. Hombre, seguro. Sí, como, sí. 30, el 30. El 30. El 30. Como, 30. los últimos veranos. cierra el 30 este año. Sí. Tenga ah, el 30. sí, y a ver, espera. Y, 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 y el divendres cao. Sí. Cal. Divendres 30. Pero si los cierres de la grada ya son, ya son míticos. Ja son míticos. Tu ja estàs esperant. Sí, sí. Bueno, mira, me vaig encarregant les pizzas ja. Eh, no, eh, jo, jo sabia... A veure, hi ha una cosa òbvia i és es que eh, Yo creo que arraplagaré Mar al que puedan replagar, es esa sobre todos los cedidos. Estos sí los puedes traer ahora algunos de ellos. Por ejemplo, los que ya el Madrid ve claramente que no va a contar con ellos. Pero después hay estos otros cedidos que son los que al final no puedes colocar y esos son los que vendrán a la recta final claro, de mercado. Claro, ¿no? Son como dos grupos de jugadores diferentes, ¿no? Y luego hay jugadores mm. que quieren venir al español y que son de primera. Mm. Seguro. O sea que. que... Mm. El que hem de jugar una miqueta és amb que això no es converteixi en un balneari com ha passat en moltes ocasions, no? Perquè ara veig el sou d'un José Carlos Lazo, eh, un jugador que el nivell d'exigència ha sigut nul i està amb un, no sé, eh? no, no tinc les dades, però 1,6, 1,7 milions d'euros i estic segur, estic segur que jugadors que rendeixen molt per sobre d'ell cobren la meitat, saps? Llavors, això és el que hem de vigilar una mica, de que això no passi a ser el club de la no exigència, de que te pagamos una pasta, que vives en Barcelona, fincas Boramar... mar... Eh? I, cuidado, això és el que em preocupa. I, i a nivell de la, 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 política de fitxatges que està tenint el club, a mi em sembla bé. És a dir, podem debatre aquí mil hores de què el que ens agradaria, jugadors amb propietat i tal. Però la realitat és que no hi ha un duro. I quan no hi ha un no. duro, vas a lliures i a cedits com és el mercat espanyol. Sí. No pot competir ni contra la segona divisió anglès. Però abans havíem fet algun fitxatge, sempre teníem algun duret pot, per fer però, alguna cosa. Però tal cosa. I com estàs ara, que estàs amb un propietat que està venent al pis i diu, bueno, ja l'he pegat tres capes de pintura, ja no l'he pegat sí. ningúna més, se m'ha acaba pues, eh, acabat el barnit... Avui ja es fer un article recapitulant una miqueta els moviments de l'Espanyol i parlant una miqueta de la, la operació que es va trencar sí. amb, Ale, amb Alejandro de la Vega. Per cert, que vaig conèixer una noia mexicana que era periodista allà i em va parlar molt bé d'Alejandra de la Vega i del que estàvem fent a Juárez. Però, però bé, tornem al tema. Has, fa una mica la recopilació, explica el que nosaltres havíem explicat aquí també, que l'operació Torontolla, entre altres coses, perquè faci, diu que vol el control esportiu... Ells li deien cohabitació, o sigui, de que eh, Gara Garza doncs, podia seguir proposant coses, però ells volien també prendre el, el timó de les coses, sobretot per assegurar-se que no es venia cap peça important sense que ells ho consideressin, perquè ells sí que volien augmentar el potencial de l'equip. És una de les coses que trenca eh, tot plegat. Però bé, eh, d'altra banda, doncs, eh, explica tot això i, i explica també doncs, eh, una cosa que estàvem, bueno, que estàvem més o menys parlant ara, no? Eh, les intencions de la direcció d'intentar seguir reduint deute, que és aquí les preocupacions nostres, i de substituir eh, aquells fitxatges per cedits. No? Però amb això n'hi haurà prou per quedar-se... No, i no hi ha un altre tema. Depen sincerament, dependrà, responent a la pregunta, de la creativitat i de, la, de les bones pràctiques del director esportiu, perquè aquí és on es demostrarà que si al final, si li donem mil milions d'euros a algú, doncs és fàcil que et construeixi un gran equip. Però, bueno, aquí és on has de demostrar la teva valia com a director esportiu, les relacions que tinguis amb altres clubs, amb representants, les converses, que, el, el, el persuasiu que siguis, i serà qüestió de tirada, creativitat, d'imaginació, de jugadors amb projecció, molts jugadors que vindran que no coneixerem i els hem, haurem de donar una oportunitat... Per mi passa per això, la clau. La resposta a això ho sabrem quan es posin a jugar i quan vegem, veiem el rendiment. Però que tot tingui uh, una mica de, de ràcord, és a dir, està molt bé, uh, és economia de guerra, haurem de tirar de cedits, vull dir, ja ho hem mm. viscut això, però el tema és cap on anem... Uh, quin projecte tindrem... Això, Marta, o sigui... no ho tindràs mai no, fins ja, que ja, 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 no se'n vagi ja, ja. la... O sigui, això no respondràs a això, això mai. això ho anem aplaçant. I llavors estem dient que club. farem un nou mercat de fitxatges absolutament de parxes. És... I serà així fins que vengues pues al club? No, però és que no té per què... perquè és així. Si sí, un propietari vas... no vol invertir? Ya, pero tienes un director esportivo cada Lluida o. Sí, pero le diré, no, este es tu budget, eso es como una empresa. Al final, mm, fins que no venga al club, clar. no tendrás ni dirección, ni misión, ni visión, ni estrategia, ni re. No tendrás re. Para mí, eh? ¿eh? A no ser que a Chen Salimbashi la olla de repente y que no, lo vuelvo luego, a querer. Claro, y luego el tema de fichar a Keches o a Trigueros, a primeros, ahora, el, el, ahora en, en julio, el 8 o el 5 de julio, hay un problema. ¿Qué pasa si el 15 de agosto queda libre un? Que se va? Ah, bueno, claro. o, o llega una oferta del Valencia de 12 millones por Puado. ¿Qué hacemos? ¿Qué voldica qué hacemos? Claro. Fichar. Bueno, fichar, igual fichar, no te da tiempo ¿no? a fichar el que quiere. El propietario ¿eh? a lo mejor te dice que los 12 millones se los queda él. Claro, claro. como ya ha hecho. Claro, por eso, eso es lo más preocupante. Eso ya de lo, todo. lo ha hecho, pero a ver. Por eso te estoy diciendo que... Eso es lo, es más, lo más preocupante pero yo, de todo. Yo, pues aunque estén bien, y aparte que Yahuafet, no es una cosa... Claro. Que, no, no lo hará. Yahuafet. Yahuafet. Yahuafet a Asagona. ¿Vale? Sí. Cuando más lo a Sagona. Claro, pero eso no será a pesar de Akeche, a pesar de Manu Trigueros, Eso será sí, totalmente pero... independiente y ahí será donde se le podrá señalar mm. y quedará absolutamente retratado, Juan. Pero todas estas situaciones las tiene que tener Garagón. Claro, claro, las tiene que tener. Yo, yo las tendría. Pero, esto, estoy seguro que será así. O sea, tendrá. Él sabe que quien que, que, jugadores tienen potencial al planté, dar rebra ofertas de aquel nivel y que son más cruciales. i ha de tenir ja un plan B per si això passa estic, vamos tampoc vull ficar, jo no posaria la mà al foc per cap professional ara mateix de l'espanyol, però per molt pocs Hombre, Pero después de la gestión de estos últimos ocho años, no creo en planes B, ni en C, ni en algo Yo solo que debería ser, si no pues creo en el día a día mismo con, con el RDT, César mm. Montes y haciendo el, el burro por ahí. En, en la lista de Garagarza, seguro que habrá, en el caso de que pase que se lleven apuado, vamos a poner un ejemplo que se lo lleva es, el Valencia es probable, por, por o sea, 10 kilos, ser. ¿vale? Y entran esos 10 kilos no van a entrar esos 10 kilos en una inversión para jugadores para el español. El Valencia tampoco los tiene. No, eso El Valencia no me preocupa por, mucho por esto. De... A empezar porque te salga mejor. Pero, o sea, a sorprende es que os sorprengui. O a a mí no, heu, on no he gastat els últims. 8... No, jo lo que Bueno, 8 jo... anys no ho sé, però els últims sí. No, 6... pero por eso te digo que san, yo apuesto por un mercado conservador. Clar, a mí no sé, me preocupa. fichar hoy o mañana. mañanas, pues juro que al español dama fa una venta i li entran. És irreal, eh? 50 milions d'euros mm. i estic convençut de que no fa ni un fichatxà. No, sóc que dubta. Mm. Ah, vale, per això dic que no us sorprengui ningú. No. Vull dir, esto ara o sea, es trinca, trinca tot lo que puedas y vende. Esto es la película. En, en un mercat... Bueno, de la és el que s'explicava que, que els faci Alejandra de la Vega i companyia tenen por que vulgui fer gent. Bueno. Que, que és una por justificada perquè, com hem ah. dit abans, ja ho ha fet. O sigui, jo no sé com està sent aquesta relació contractual i són molt complexes, vale, aquests acords, però, però de veritat, tal i com s'explica més mesos de comunicació, són com dos nens petits, no? Txeng, txeng, arribes a un acord, arriba a l'últim moment i et diu, no, no O sigui, de veritat, o sigui, necessitem que aquest tio, o sigui, el Cheng Yan des... o, sigui, o que aposti o es desvinculi d'una punyetera vegada. Però és que ens està matant. Sí. És que és com el perro hortelano. Es que... Ni come ni deja comer. El otro día, con lo, de, con lo, del, tema de con en falta de OK de China y hace cuatro días estaba Mao diciendo que en la era de la tecnología esto no era un problema Hostia, pues parece que, el... que habéis enviado el OK en barco no pero yo no creo no a ver, pero... yo lo que creo es que no nos confundamos el OK de China lo tienes en un WhatsApp o en pero... otro tipo pero de no formato pero no lo tienen claro pero el problema es, de es que okay desde financiero. China lo no paran exacto es el okay financiero. Pues lo que ir financiero no claro. es que no puedan es que por medios de comunicación no se puedan comunicar así pero yo también. el problema es que cuando, se, cuando llega a China una decisión se dilata y a veces uh -huh. se pierden jugadores o se pierden operaciones. Pero También observo un poco un poquito de reticencia al fichaje de Akeche, seguramente por eh, aspectos extradeportivos, ¿no? No sé, no eh, sé. Ah, no, por Intuyo. El, lo dices por el, la agresión que tuvo con un Erzainz. Sí, bueno. algo hay. Y, ah, y los comentarios y tal. Yo, yo de verdad, eh, sinceramente, creo que un tío como Akeche a balón parado esto no es fútbol americano que sale el chutador y luego se vuelve al sitio no pero a balón parado con lo que hemos visto este año de balón parado que vimos sí. a Kaidi al pobre Kaidi sacar los corners Juan que creo no, que no puedes fichar un jugador por balón parado en el hombre, fútbol actual hombre, ya lo sé pero ¿Me aporta mucho más que Oye, balón cazorla parado. qué bien juega cazorla cazorla juega gratis pero gratis. Un, so un segundo un segundo ¿Eh? un segundo no puede Akecho cubrir la ausencia de Melamed de Nico no por porque es otro, otro, otro perfil otro perfil. Yo veo que corren la misma cantidad en el campo, ambos, que correrían lo mismo. Eh, creo que tiene en el balón parado, vuelvo a insistir, creo que tiene mejor pie a queche. Normalmente los zurdos son más difíciles de cubrir que los diestros, siempre tienen ese perfil que e impide más a los a los defensas su marcaje. Yo no entiendo, porque es que veo demasiadas reticencias al tema de Akeche, y yo no, no soy nadie para defenderlo, pero creo que es un jugador. No, no sé, a mí, yo, yo lo que creo es que hay mejores que jugadores, ¿eh? jugadores, en su posición hay mejores jugadores. Segundo, que yo lo llevo siguiendo. Tercero, me lo ha confirmado Leticia, de que sensacional fichaje, es un fenómeno. No, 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 le ha costado Dio, un perro Digo que es un poco perro, que, un poco perro el que defiende poco. Yo creo los, que, que, las lenguas que puedes encontrar mejores jugadores mm. que él. Sin, sin merecer, chico. Te bompeu, eh, eh, Te, bompeo, cuidado, eh. te cuidado, no, no va eh, no, los los los, a ser... Los, que los mejores mejor goles que era... de los últimos años son de Akeche. Son de Akeche. Eh, tiene no solo la pelota uh, parada, sino que tiene disparo desde fuera del área, que tampoco lo tenemos. Uh -huh. A mí es un jugador que si arriba llora... Tarina, con tal que podría arriba, no, no va a tan mal ¿no? no Bueno, pero es que nadie dice que vaya a ser titular indiscutible. A lo mejor es un jugador no, sí. de segunda. No, Edu lleva cinco meses. Pero ahora... tenerlo por ahí no está mal. De 30 minutos. Eh, yo, ese sí que creo que es un buen fondo de armario. Creo que es un jugador sí, que, te puede, sí, es que te puede ayudar. Creo que es un jugador que te, por, que te permite en, en, esta, en esto de doblar las posiciones de los jugadores, incluso partiendo desde la banda derecha mm. para entrar hacia adentro. Si vas a jugar con carrileros largos o lo que sea. No lo sé. Yo personalmente es que me gusta. A mí es. Me ilusiona. Hombre, me ilusionan más otros nombres y más viendo la Eurocopa cada día ahora, ¿no? Pero evidentemente yo creo que dentro de nuestras posibilidades económicas, no sé. Veo que se está como tardando, demorando demasiado. Un tío que sí, en teoría, yo no tenía hecho en el Zaragoza, ¿no? fue sí. siempre desde el inicio. A ver, ahora. Nema parla de... al oasis de Tranquilidad y de Pau, que es al Cheche Restaurant. Que. estàvem parlant abans que jo marxés de fer una cosa, no, el Cheche, -che, de fer alguna coseta, no? Dale. Ho tindrem que reprendre, això, perquè és un lloc meravellós. És un lloc, que... Eh, un paradís per la gastronomia, pel paladar, per la tranquil·litat que has de compartir amb els teus amics, amb la teva família, amb l'amor de la teva vida, per què no? O amb els teus clients, que és un lloc magnífic també per portar-los. Els teus clients al Cheche, restaurant on s'hi cuinen somnis, a la vora del mar, allà trobaràs el Pedro Moya, que és un autèntic orfebre de la gastronomia, és un tipus genial, un grandíssim perico, i a més ell t'introduirà en tot aquest món de plaer, que és el Cheche che Restaurant. Qualitat màxima, espectacular, el Cheche che Restaurant a la platja de Castelldefels. Benvingut també al Cheche. Molt bé, Francesc, invita'ns al Cheche. Diuen, no, home, home, això és... Rafa la calle i dice, invita a 10 subs, home, però a veure, què queréis? Dir-me. No, no. Alguna cosa farem, alguna cosa farem. Ja ho explicarem. Molt bé. I e... seguim donant voltes a... bueno, donant voltes a coses que desconeixem, perquè al final sí, sí. tot pot salir per qualsevol lloc. L'expectativa amb... la tenim va, baixa. Amb el nivell de comunicació que tenim amb el director esportiu, esto va ser... <laughs> No, a la de, comunicación de... al directo esportivo ni, ah, ni existe Ah, parchotik, esto va a ser Ahora adivina trucat, ha, En, en parla también la Leticia que dit que oye, si es un hombre encantador, él, pues oye, con nosotros, a nosotros no nos ha tratado así. Pero Keifarem, dice que hemos ido con, el, con los puñales. Me da la sensación que ha sido al revés. El... Que empezó. Claro. Yo, el primer partido que fui a ver el, del filial, firmaba autógrafos. Mm. Firmaba autógrafos. La foto aquella sacando el agua se celebró como si fuera sí, sí, la... Vira, ¿qué? Partido no sé qué. el partido del femenino ¿Eh? yo, yo, no, la claro, verdad, yo la verdad yo la es que... los tres primeros meses de Garagarza en, en el español no bueno. lo he visto ni con Paco Herrera ni con Albert Valentín ni con, con nadie con, nadie, ¿eh? si con era, nadie estaba al lado Luis García y firmaba firmaba los autógrafos sí, de sí. Garagarza. sí sí ¿No, claro el problema también es el, el relato que queda que no hemos repartido estopa pero a, a punta para o sea Las cosas como son, pero a mí me hace gracia eh pongámonos volvamos al principio. ¿Quién tiró a la prensa de eh, del barco? O sea, todo tiene un inicio y yo he hecho el ejercicio, no no, y aparte, y aparte, he el ejercicio de recuperar i a l'inici quan ens assentem que Fran Garagarza Sara al, al No Director Sportivo de, de Al Español Y aquí no hay cuchillos y aquí no hay nada Aquí puede haber un cuestionamiento Igual que podemos hacerlo con los fichajes De si realmente Este era el director Deportivo indicado para Correcto. Crecer, para, o sea Nosotros, no, no es una crítica Fran Garagarza Es el perfil y al que Ficha perfiles en este Club y últimamente ya estamos viendo Cómo nos va con toda la reta de profesionales Que han pilotado ciertas parcelas ellas del club. Eh, todo empieza muy tranquilo. El el tema es que va convulsionando a medida que este señor va actuando y y no hace falta quitarse las caretas. Se le ha dado mucha estopa, pero siguem, per una vegada, una miqueta seriosos, no comprèm el relat, eh, que que tant de moda està porque aquí de, de sacada no s'ha matat absolutament a ningú, Vull dir Eh, se ha actuado en respuesta bueno, a. Pero yo desde el primer este día. Desde el primer, que... desde el primer día dije que no era el, el director mucho. deportivo apropiado para el español. Y, no y, es y, verdad. y que creo que el problema que tiene que a Garza es que está equiparando a Leibar con el español. Este es su gran fracaso. El Eibarñol es que ahí que es no donde es, empezó todo. Y no tiene nada que ver el Eibar con el español. Por todo. Por historia, por socios. Por, no tiene nada que ver. Y sigue empeñándose. En que, el, que se pueda hacer, que, que el estilo Eibar pues, se puede me, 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 poner en, en, introducir en el español. Y es falso, y es falso. Y todavía lo sigue pensando, todavía lo sigue pensando. A 8 de julio sigue pensando esto y se equivoca. Pero por otro lado yo creo que lo que está haciendo el que esté en Valdebebas me parece perfecto, sensacional. Ojalá pueda conseguir los jugadores que en principio quiere. Y yo haría otro viaje, ya, te, ya os digo, yo haría otro viaje a Villarreal. <laughs> y, y estando tantos años siendo vasco y estando tantos años en el Eibar, yo creo que tiene que conocer también el fútbol de La Real y la cantera de La Real y la cantera del Athletic Club de Bilbao. Ya no te hablo del Alavés porque es más difícil. Pero a lo mejor de ahí puede sacar algún jugador. No lo sé porque yo lo desconozco. Pero siendo vasco, me parece que la cantera de La Real. Recordemos una cosa que no tenemos en cuenta siempre que hablamos de Garagarza y es que eh, su secretario técnico le dimitió a los seis meses. ¿eh? Esto no es la prensa. Este señor plegó porque no le hacen ni puñetero caso y se largó de aquí. Este señor plegó porque le dijo un día a Garagarza que estaba en desacuerdo con ciertos fichajes, con ciertos fichajes. y adiós, muy buenas. Y adiós, muy claro, buenas. ¿Entiendes? Claro. O sea, claro, lo quiero decir porque la gente también entienda. Mmm, No, és que potser també li hem impedit que entres al vestidor nosaltres. Claro, és que tu un problema amb el vestuari. Entra una eh, Los problemas con el entrenador. No passa eh, el entrenador com lo cesó. Eh, su elección del nuevo entrenador. Eh, lo que tardó en echarlo. Eh, vull dir, no ha cap fitxatge. És que potser la gent es pensa que... I encara hi ha gent que es pensa que el critiquem perquè... Ens... No, no, hem criticat. Com ara, si ara fa un gran mercat, direm, oye, és molt bé, no? Mm -hmm. Perfecte. Ahora ya, mes. yo ya, cuando voy o cuando ella dit vamos a luchar por no bajar, yo, Ana, que te aspecta, no le importó la contraria. Porque cree que estás en sincero. Sí. No, estoy totalmente de acuerdo. Sí, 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 sí. Totalmente está siendo de acuerdo. sincero, Juan. Sí. Estás viendo Como socio, sincero, me puede sincero. fastidiar. Me puede fastidiar claro, o puedo pensar. Yo yo claro. entiendo que Exacto. pero pero es, que es la realidad que es realista, realista pero comas, sí le criticará o Molpox le criticarán pero comas o sí no es al que vuelta a no pero es la realidad la realidad sí, sí. a mí lo que me preocupa es esto que me, que me saquen un, que me llamen ayer oye qué sabes de Gerard Moreno esto es lo que me preocupa esto es lo que me preocupa. Claro, pero yo no sé quién ha sacado estos nombres, bueno, porque yo estos pero... nombres no creo que haya no. sido ningún medio de comunicación de los que hacemos información que haya sacado estos nombres. Este no. nombre, concretamente, a mí me sorprende. A mí me ha sorprendido cuando también se nos ha preguntado por este nombre, pero yo creo que quien co quien pone en órbita estos nombres no sabe cuál es la, la situación actual no, de. Viene de, del de aquel reportaje de que me quiero retirar en el español, me imagino que viene de aquel reportaje. Sí, pero eso ya FATEMS, ¿eh? Bueno. Yo sí sé que hay unas tertulias muy majas en el Villarreal entre Bailey, Suárez, que es Perico. Sí, Denis Suárez. Denis Suárez Perico, Ramón y Gerard. Claro. Eh, eh, esto sí que lo sé. Sí. Eric Bailey. Era nuestro, ¿no? Sí, sí. El chico. Sí. De Emilio, de Emilio Montiagut. No, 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 sí, el fichaje sí, de Emilio Montiagut. Sin... Podría volver. Usted, eh, me gustaba mucho. Es, es un, sí, bueno, claro, no, podría no. volver, pero. En fin. ¿Qué pasa si es Perico? No, però, però a veure, són tios que han passat per aquí, que, que l'Espanyol li va donar a Eric Bailey la possibilitat d'estar al futbol professional, però recordem que de seguida el va vendre al Villarreal, després de 5, 5 partits, partides. i, i, i ens va deixar 5 quilos en aquell moment. Hi ha una anècdota molt curiosa, ara que es rumorejava de, de, de que l'Espanyol podia portar, segons havia estat el propi Garagarza qui l'havia qui l'havia sondejat a Sergio González, doncs, estava en Sergio González i el seu segon tota l'estona parlant amb Joan Collet, que era el president en aquell moment, dient, perquè l'Espanyol eh, va perdre aquest jugador o el va haver de vendre, però pagant 250.000 euros més pagava, passava del tenir el 50% de la propietat al 80% de la propietat. I tota l'estona li estaven dient al president «Haz eh, efectivos los 250.000». «Sí, sí, ya lo haremos» ad ah, efectivos els 250.000, no van fer efectius els 250.000, el seu representant era un jugador de promosport esport, per cert doncs va anar al Villarreal i va dir mmm, nois, hi ha aquesta possibilitat van repescar el jugador a l'Espanyol li van venir molt bé en aquell moment aquells diners, perquè no teníem un duro tampoc i poc després no sé si un any després el van vendre al Manchester United mm -hmm. per 30 quilos al final de la temporada Però una bé, són aquestes coses no? que ha fet l'Espanyol i, i, evidentment, quan no tens diners... Clar, nosaltres pensàvem que això amb l'Era Txent hauria acabat. Nosaltres pensàvem que totes aquestes cagades amb l'Era Txent no tornarien a succeir. No tornaríem a malvendre, no tornaríem... No, bueno. A veure, malvendre no hem venut. No hem malvenut últimament. Últimament hem venut bé. I això és dels mèrits que es pot tenir posar a Garagarza, de les medalletes que es pot trobar. Totalment. Perquè ha venut molt bé. Sí. Va a vender, ve, a pues darle. De... El mérito es ¿A qué te da el mérito? Es que yo. Ya no pero que le quedan cuatro para mal vendre, El mérito es fichar bien. Eso es. El mérito es. es fichar. Eso bien. es. Eso es. Es una. No eso es. es una de las cosas que yo eso le dije. Te... Estaría... Si fichas bien, vendes bien. Claro. Exacto, porque se... Tú el dinero lo ganas fichando. Claro. Pues que necesitas activos. El dinero lo ganas fichando. Y esta, esto se lo dije yo y entonces también sus fans se me echaron encima porque en la ult... en la rueda de prensa que ya de Rami tan caliente. No. Mentira, en un anterior de, de mercado, de valoración del mercado, le dije, muy bien, usted ha vendido muy bien, pero claro, de lo que ha traído, ¿qué vamos a poder vender? Es decir, ¿qué ha traído usted? Y, y no, porque está mal jurado. Madre mía. Esta era la gran opción que habíamos traído. Ya no nos acordamos ni dónde está este jugador. Es un jugador que está en el B. Mm, al final, uh, algunos han fed. males gestions, però han portat bons jugadors. Per exemple, Catoira va portar algun bon jugador que després hem pogut revaloritzar. I, i, i algun fitxatge pot venir justament de les seves... De les seves i, alguna venda ja ha vingut justament de la seva, de la seva gestió, no? Però, en fi, Bueno, el, el, el que ficha es el que se equivoca o acierta sí. una de dos. Entonces, pues el caso de Mar Jurado, pues sí, se Creo equivocó. Que, no nos salió Lo bien. que le pedimos es que alguna. El problema es que no ha acertado ni uno. uno <laughs> ni que sea uno. No, no, no ha acertado un. no, no. No ni, ni, un ni jugador. Jugador. Y y luego, uno. Y luego, ¿no? mirando las estadísticas, mirando jugadores cedidos, por el, el español no ha recuperado ningún cedido este año. Bueno, Max Svensson, ¿no? Bueno, pagando 75.000 euros. Sí, pero... Pero y, es, y, yo creo que para Este año cuenta Rubén. Bueno, de sí, yo, yo creo, el 30 de junio. A yo creo que a Benson Svensson le hemos comprado para venderlo. No, os... Lo hemos traído para venderlo. No me puedo creer que Maxis Benson vaya a ser jugador del español para, para, para. de la primera plantilla del español. No lo creo. No, pero pero fíjame, el mercado no, de Max que set será. Set primera vez no. Primera ref, no. Puede ser un segunda división perfectamente, ¿no? Es que... Yo creo que, que lo que ha hecho el Girona lo tiene que hacer el español con Abel Ruiz ocho millones más Gabri. Es, es, es... es que es lo que acabo. os comenté el lunes pasado tenemos que la política de cesiones de jugadores de la cantera del español no existe no ha existido nunca a mí me dijeron que, que no querían a Ramón porque no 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 apostaban por las cesiones y es la gran equivocación o sea el el Sevilla ha jugado con cinco sesiones, pero ha cedido a ocho jugadores. A ocho, por ejemplo. Ya no te hablo del Atlético de Madrid, que son once. El Valencia tres. El Barça siete. O sea, nosotros no hemos cedido a ningún... A segunda. Y esto es una locura. Esto significa que, que, que la fábrica no funciona. Que la fábrica no funciona. Entonces... Yo, este año, yo creo que, que el español tiene que dar un paso adelante para que los Bauzá, los Antonio Roca, eh, Gastón, se tengan que ir a Segunda A. Esa es la, idea que, tienen. Esta es la idea que tienen. Esta es la idea que tienen. De hecho, estos jugadores no han sido inscritos en la, en la lista de pretemporada. Pre y luego hay otro tema de cantera: que, que hasta el Atlético de Madrid ya ha comprado un equipo para que sea el Atlético de Madrid C. Todos los clubes profesionales de nivel con cantera están eh, trabajando ya con el C. Madrid Atlético, Athletic, Real Sociedad, Sevilla, Betis. Y nosotros estamos con división de honor el, el, el filial y el primer equipo. Estamos retrasados en muchos aspectos cuando hablamos de cantera. Ya no te hablo de, un, de, de ampliar la ciudad deportiva, que es necesaria. O sea, no puede ser que el Girona ahora haga una ciudad deportiva con siete campos. Nosotros estamos con cuatro. Desde siempre. El, el, el Villarreal va a tener 19 campos y dos ciudades deportivas. Y ya no te hablo de los grandes clubes, pero es que estamos muy retrasados. Cuando, cuando el otro día, en esta entrevista de, del director deportivo en marca diciendo que la cantera va a ser clave y tal, y yo pienso y digo, ostras, pero. pero pero, eh, clave, ¿cómo? ¿Dónde? ¿Con qué personas? Estamos echando pericos y trayendo culés. Eh, eh, ¿Quién me va a explicar a un cadete la, la, eh, el, lo que significa el ADN de perico? Eh, los valores del... El otro día me explicaba un padre que armaron un follón, Garagarza y otro, otra persona, en un infantil o en un cadete, hablando de los valores del español, cuando habían siete niños que eran socios del español en ese equipo. ¿Y qué me explica este tío? ¿Me entiendes? Hay una serie de, de. A mí me parece muy bien que Garagarza diga que vamos a por una cantera. Es fundamental la cantera. Y más en situaciones, porque aquí solo se habla de cantera cuando no tenemos dinero. El día que tengamos dinero. Y... Claro. ¿Me entiendes? Eh, no, no, a por... bueno, como ya veremos lo que tardamos en volver a tener dinero, no, no, <laughs> tampoco nos preocupemos demasiado por ese tema. No, porque eh, llegará. Eh. Estabas, estabas diciendo lo de los equipos que Sevilla que habían claro. estado con un montón y uno de los grandes animadores todos los años que es el Getafe en este mercado de verano. Siempre, sí. siempre yo más de una vez oigo decir, ojalá nosotros ficháramos como ficha el Getafe. Domingos Duarte, que nos lo dieron claro, sí, sí. El año pasado tenía siete. Siete de cesiones. Siete de cesiones, ¿eh? sí, de cesiones. Claro, ¿no? A Greenboot, a Carbona, sí, a Ilaís Moriva, a La Tasa, a Oscar, Diego Rico, Fuzato, que era el portero suplente, y Darío poveda El alavés que ha quedado décimo. Cinco, cinco sí. sesiones. cesiones. Sí, sí, sí. Es que el tema de venir un jugador cedido no significa que no va a sentir. Los... Okay. Al revés. Carlos Romero o Obrador va intentar jugar los lo mejor posible para que el Villarreal o el Real Madrid ostras pues este chico tiene que volver. Tiene que volver. Tiene que volver. Com també té que tornar a la vostra pantalla. Umi xoc que sí home perquè jo us ho recordo cada dia. Si teniu problemes amb la humitat serà perquè voleu perquè hi ha una empresa que és 100 per professional que té la millor tecnologia del mercat i a més són pericos de quatre generacions i són gent molt complidora. Els has de trucar si tens problemes amb la humitat, clar que sí. Es diuen Umishoc, solucions anti-humitat. Només cal que els truquis ràpidament al 644-764-478, 644-764-478 i a umishoc.com, que és la seva web. Si tens problemes amb la humitat, serà perquè vols, perquè hi ha aquesta empresa, Umishoc. Molt bé, nois, eh, anem acabant. Eh, jo crec que cada dia anirem agafant una peça més del puzzle. Hi ha una cosa bona, i és que queda poc temps. És a dir, altres anys hem estat així, a 1 de juny, i ara, com gràcies al playoff, ens hem ventilat tot aquest mes de juny absurd, i ara ja estem ja estem en, la, en la pomada, perquè d'aquí a no res els jugadors tornen, Eh, i d'aquí a un mes Comienza la competición, ¿eh? que en un mes comienza la liga. Una miqueta mes de un mes. Hasta Madía Wit, la liga comienza el 15. Muy heavy, ¿eh? Sí. Bueno, es un no parar. Es un no parar. Yo quería hablar un pelín de los carnets. A ver, va, dale. <laughs> es que el otro día vi que los menores de 14 años en el Bayern cuestan 35 euros. Vaya. el Bayern de, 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 de Múnich. De Entonces... En Alemania el fútbol es más barato en general, ¿eh? Bueno, yo oh, te, yo te quiero decir que bien. la mejor publicidad que ha tenido el español en, el, en los últimos tres años es el lleno del día del Oviedo. Total. Hmm. La imagen cenital de ese estadio eh, lo envías a, a cualquier empresa y dices, oiga, esto, esto es un club vivo, esto, ostras, qué gustazo ver un campo lleno. Hmm. Y luego hay otro tema, que España tiene. Eh, el paro juvenil más alto de Europa. Correcto. A mí un crío de 18 años, dudo mucho que, que su padre no sea el que, o sus padres no sean los que paguen esos carnets. Incluso un chicos de 25 y de 28 años. Estoy convencido que es el padre. O sea, yo, yo soy del... Yo apostaría por una reducción de al menos de los chavales. Una reducción de... Pero incluso de 25 y 30 años. Hay paro. Claro. Paro. Ya no te hablo del carnet de... Eh, yo tengo un abono que lo, lo tiene mi hijo, Ramón. Y Ramón ese día, a la hora que juega el español, está jugando en el Villarreal uh -huh. y lo paga. O sea, no, es que no, por no venir, oiga, si hace un favor pagando un, un, un asiento y siguiéndose... Y, pero sobre todo el tema de los de, de los menores de 17 años, de los 14 años, que pague un niño de 5 años me parece una locura. Pero una locura. Uh -huh. Una locura. Con lo que cuesta ser socio del español, seguidor del español. Es, in es inadmisible. Yo, yo que una persona de 45 años tenga que pagar 800 euros porque le gusta estar en tribuna me parece bien. Porque al final lo divides por 19 más tres partidos de copa no sé lo que sale sí, pero... o lo puedes fraccionar, o la gente mm, que está exacto. en paro por ejemplo también tiene ayudas, pero a mí me parece que no han entendido nada, nada con nada. esta política, te estoy hablando de críos, que yo si mis hijas quiero que tengan asiento tengo que pagar una burrada es claro. que me demuestran que no han entendido nada claro. y por otro lado hacen una cosa que me parece muy potente, que es crear una grada familiar que desde aquí lo aplaudo y me encanta la idea, pero claro estamos potenciando una grada familiar y me estás pidiendo que que pague cuánto por un asiento de una niña de un año, de dos, de tres... Claro. Cuánto? Claro. No, però sí. hi ha una cosa que... El que fa més ràbia de tot plegat eh, és que el senyor Mao ens digui a la cara que no només m'ho va dir a mi, ens ho va a tots, que ja no hi ha directives, que això és una propietat, que nosaltres fem el que ens dóna la gana, però després tu tens un negoci que has d'omplir apel·lant el sentiment perquè no dones qualitat, Clar. perquè ja t'està dient el teu director esportiu que no fitxaràs grans jugadors. És a dir, per ficar la gent allà dins has de pelar el sentiment. Llavors, no estàvem parlant d'una empresa. Si és una empresa, ofereixi'm vostès un bon producte. No, vostès ja ens estan dient el dia 1, esto va ser lo que va ser, va ser ver perder més que ver ganar con jugadores que vamos a traer libres o de lo que pueda ser, y venga, como ustedes quieren a esto, Vayan y encima les pongo el doble de, de lo que les costó la temporada pasada. Oh, claro, es que la son precios de primera división y tal. Sí, bueno, son precios de primera división. L'Espanyol, ja sabem que té una situació molt especial dintre del seu lloc. O sigui, no és comparable a qualsevol altre club de primera divisió. No, no és com a Valladolid, on per ser, els preus són més barats, on només hi ha un sol club. Aquí tenim una altra situació. Llavors, si tu vols tenir una graderia tan maca com la que ha dit el senyor Terrats, que realment és un, va ser un orgull, ostres, explota el que realment has de fer, que és cuidar la teva gent. Ja que no els hi pots donar un entreteniment de qualitat, que seria fitxar grans jugadors i lluitar per les competicions europees, conyo, ponselo barato, però no. Aquí ho volem tot. Ells volen manar, ells volen fer el que els hi dona la gana, i ells volen posar-nos els preus perquè els hi surtin els números. No funciona. I això ho veurem perquè aquest any hem tingut unes mitges molt interessants d'assistència. Hem pujat realment l'assistència perquè hi havia preus baratos i aquest any veureu que tornaran a baixar. I és, i és, es, es una campanya desacertadíssima per a mi, però completament desacertada. Incluso la penalització de ese seguidor que por motivos de trabajo o por motivos de distància no se beneficia de los que En mi caso, por ejemplo, yo estoy a 10 minutos del estadio, yo llego enseguida. Y a lo mejor por trabajo, pues me lo puedo combinar mejor para no perderme ninguno de los partidos. Hay, hay, hay socios del español que no pueden ser penalizados porque no hayan podido ir a todos los partidos, porque seguro, seguro que han tenido una casuística mucho más importante que la de poder ir al, ir al partido. Me parece muy desacertado. Y luego la grada está familiar también, cierto, me parece muy bien, pero si vamos a jugar los viernes a la noche y los lunes a las 9 de la noche, la grada familiar, familiar va a ser otro de los huecos que siempre vamos a ver vacío en el estadio, como vemos en algunas zona de las de animación incluso que fue una pena que el día del Oviedo hubiese una zona que todavía se veía sin público el día del Oviedo, la cantidad de niños, y el día del Sporting también, y la cantidad de niños que acudieron al estadio a ver el partido era el gancho perfecto porque salían alucinando del ambiente que habían vivido de, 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 de lo mágico que era estar allí y nos lo estamos cargando pero bueno, es lo que dijeron, ver, no hay directiva, hay propiedad el, el otro día ascendió la grada al equipo el otro día fue la grada. Yo estoy convencido que cuando los jugadores del Lobido salieron a calentar no se esperaban el ambiente que se encontraron. Ese campo, con 33.000 o 30.000 espectadores en cada partido en Primera División, hace daño al rival. Y no lo entienden. El minuto de silencio fue... Que fue de no lo era intimidatorio, era... Y no lo entienden. Entonces, bueno... Es, es que es lo, de, es lo de cada año. Al final... Yo entiendo, yo entiendo perfectamente que al final es un producto y no le da mal baratán y da valor, pero ubrem cuando acabe la campaña, pero para mí así que ambos atrás de que no es mola ensartada en muchas cosas. Sí que es verdad, eh, Juanjo, que es es difícil el tema de la asistencia y tal, justificar si no puede ir, no puede ir, es más del concepto. A mí el tema de la fidelidad no me chirriaba tanto, por ejemplo. Aunque cada uno tendrá sus casuísticas. ¿eh? Pero Burem, o sí, sea, al final es, es el que Diego. ¿eh? Sadan tendrá el contexto social a mal que está español aquí, eh, la española aquí. La de hostias que, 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 que rebem, y, y creo que bueno, las pruebas están en que cuan millón se a nivel social, es millones millón que han dado a una social, y, y luego hay otra cosa que me hace gracia. A los socios de 75 años. Tendrán la rebaja, pero si tenían que ser gratis ya. El socio que lleva 75 años Madre en y este aguantando club, esta tropa. Le tenían que poner. Eh, bueno, tendría que, que entrar en el campo bajo palio. Sí, bajo sí. palio. Pedirles eh, perdón. Claro. Apartan, veo, si quieres, nos Molda en pero me encantaría saber qué porcentaje del presupuesto del español representan los ingresos de els dels carnets. Porque si fas números. Si fas números, de ser. O sea, sigui, tal como hasta el No creo que pase cualquier matao vale 2 millones de euros. No crec que sigui més d'un 10%. No ho llavors, hosti, per, per què van a putejar tant? Si és, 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 és un incom mínim. Llavors, hosti, fes que la massa social vagi, fomenta que, que, que vagi la, la gent a l'estadi i que no fes el veiem a la sempre... Fes claro. Digue'm. Si tu fes, ah, fes a la fe... Sí, eh? Això hauria de ser la seva divisa. Fes a la teva gent feliç. Si no pots fer, fer feliç a la gent perquè no tens cracs, Clar, com a mínim, facilita, facilita, facilita. que socialment la gent tingui una però, il·lusió però per però estem d'acord, Francesc, que ara mateix el propòsit de la propietat que ja s'han encarregat de, de dir-nos-ho a la cara de que és una propietat i ja no una directiva tu creus que el propòsit de la propietat actual és fer-nos feliços? No. no. Els importa un raba no. ells el que volen és rentabilitzar al màxim el pisito i vender-lo lo antes possible. Per això et dic que qualsevol pregunta d'aquestes més etèries, amb més perspectiva de les que tenim, no té resposta fins que no marxin. I això serà la dictadura del senyor Chen fins que, fins que això s'acabi. I que ningú tingui cap dubte que tard o d'hora s'acabarà. I, I més d'hora que tard. El, el, Tot s'acaba. El, el problema de Chen és es que ha llegit massa el llibre rojo i tenia que llegir el llibre sí. blanc i azul, mm. que no l'ha llegit. Sí, sí. Crec que no ha passat de, de la primera pàgina. En fi, uh, deixem-ho aquí, senyor Caseiro, moltes gràcies. Sí, gràcies. Senyor moltes gràcies. Valtros. Terrats, moltes gràcies. Eh, fem una petita pauseta, tornem de seguida. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936 004 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. La decana, en el centro comercial Diagonal Mar, planta 1, local 1030. La decana, si cierras los ojos y te imaginas que todo es posible. La decana, si la buscas, la encuentras. La decana, es tu suerte. Para ventas online desde cualquier punto, loteríasladecana.es. La bodega més perica de la Barceloneta. bueno, doncs ens heu enganxat aquí una mica amb els pixots al ventre, no, no perquè estiguessin pixats, sinó perquè estàvem xerrant aquí amb la, amb la família, que no s'havien acabat d'anar. I e... Gran Helena, alta cocina de barrio. Quines ganes, eh, tenia d'anunciar la Gran Helena. Cosa buena, la Gran Helena. <laughs> que eslogan, me <laughs> l'acabo d'inventar. Però bé, eh, passeig de la zona franca 228, ja ho saps, eh? alta cocina de barrio. Allà, doncs, en aquesta granjeta, petiteta, Unía una cuina Axalén. como para ejemplo, un dasplatz que nos mostrará al señor Barrantes. Que no sé cómo acabas de verlo eh, con este bigotico que me lleva. Eh, ¿Qué es eso? Barrantes, su. Mira, ajuarriero de bogavante y cocochas de bacalao. Buah, esto está de muerte, ¿no? Buah. Para los que os guste el marisco, eh, que no es mi caso. Ponme otra cosita. Oh, esto sí. Uy, oh, qué buenos, estos huevitos. i amb els... Eh, que, com, ho pots aquí també? Com panceta Ué, com de bellota. Com panceta de bellota. Sí. Uah, I moixar-nos. Te cagues. Esto sí que m'encanta. Me Granja Helena, alta cocina de barrio. I un cop dit això, anem a veure què diu Kowalski. Va. Per cert, per cert, que he vist ara que doncs, eh, hi ha un altre mitjà de comunicació que ha tret la notícia que ha tret la, la grada exclusiva de la visita de Mau i Garagarza. No citen. Bé, bueno, s'hauran ha, oblidat. No passa res, no passa res, s'hauran oblidat. Són gent que citen, normalment. Això no ho han, no ho han volgut citar, pel que sigui. bueno. eh, Kowalski. Porto dos tuits de dos pericos. El primer és el del Ramonchu que diu, lo prometido es deuda des de l'RC Stadium fins a Montserrat, des de les 7 de la tarda, 14 hores 44 minuts, casi 55 quilòmetres. Això és real. Ostres, molt bé. Imagino o? que seria algun tipus de promesa per l'ascens, no? Claro. Que, bueno, ja ha pogut complir aquest perico. Des de son Eh, són... Eh, km. 54 quilòmetres, eh? Vaya quilometrada, eh, nene, t'has pegat. Molt bé, no? Molt bé, Ramon Sí, sí, sí. I, de, i, I 12 hores, o sigui, si fem una divisió bueno, ja ho tens aquí, velocitat mitjana 4,4 km per hora Ahir hi, ja hi havia no. molts pericos no sé si hi havia alguna penya o alguna Montserrat però aquests no van fer penitència, van pujar i baixar amb cremallera no. vaig okay. veure molt moviment de pericos Molt bé, està bé, està bé, bé. Molt bé Jo vaig pujar una vegada però des de Monistrol des de baix Com ha de ser? des d'un pàrquing, un aquí que hi ha doncs des d'allà de vaig, pu de pujar uh -huh. però des de l'estadi encara és més, és més Home, trona. tu diràs Què Collor. més? Y el segundo tuit es de Isaac LAP8, que dijo, quería compartir con la grada el cuadro que ha hecho mi prima Valeria de 13 años. Con esto quiero demostrar que hay muchos niños y cada vez más que saben lo que es ser perico y el sentimiento que les produce ser perico. Le hacía mucha ilusión que lo vierais. ¡Qué bonito! Me encanta. Muy bien, mira Valeria, has hecho muy bien logo y nosotras lo mostramos aquí para que estés orgullosa. Què més tenim? Doncs ja estaria. Ja estaria? Perfecte, molt bé, perquè avui doncs, eh, haig de dormir. No, no, tinc ni gana, haig de dormir perquè és que no, no sé què em passa, bueno, sí que sé què em passa, que no, no dormo per la nit i pel matí tinc una son que em moro, eh, des que he tornat doncs allà. Llavors no has de dormir, perquè si no mai agafaràs... Ja, però és que, és que... Uf, ara estic cau, ara em quedaria aquí dormit davant vostra. Ja us ho dic ara. Però bé, eh, encara no puc, perquè el que heu de fer ara és donar-vos les gràcies a tots aquells que ens doneu suport cada dia amb les vostres subscripcions. Eh, Marta, vinga, comencem. Va, començo a recuperar les que hem tingut... Alberto Boni diu, e los infermines, es verdad que yo los veo, Alberto, porque claro, como estoy despierto, mm. diu, había dos camisetas pericas corriendo, es verdad. Ayer, el mismo tío corrió ayer y hoy. Es un chaval de barba y lleva una camiseta más sana. Y después hoy había otra camiseta del español. Yo también bien visto, Alberto. Venga, vamos. Jordi Etca. Jordi Etca. Marcos 25.04.74. Marcos 25.04.74. Draconit. Draconit. Màgics 1992. Màgics 1992. Toni Sanz 1969. Toni Sanz 1969. Juga Ponce. Juga Ponce. Ramon Alos 87. Ramon Alos 87. San Alaminos. San Alaminos. Austin Kings. Austin Kings. Mi tal, nuestro Ibeco Z Alberto Boni 23. Grande Alberto. Cristian Cañellas. Cristian Cañellas. Eh, Raulete San Junior. Raulete San Junior. Oscar Asen. Oscar Asen. La Bastiota. La Bastiota. Alex RCD 21. Alex RCD 21. Deu lo feu 85. Deu lo feu 85. Perico United ha regalat una subscripció a Julio B90. Gràcies, Perico. Heisenberg eh, 3119. 31, Heisenberg 3119. 31, De Glesman. De Glesman. Centem 2399. Centem 2399. Martín Chico ha regalat una subscripció a Cenitram 64, també. Martín Chico ha regalat aquesta subscripció i per ell va al el nostre super... Huracán 2021. Huracán 2021. I ja està. I jo crec que sí. Ja està, sí, perquè és sí, l'últim sí, sub. Sí, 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 Perfecte. Sí. Doncs moltes gràcies per tots. Gràcies, gràcies, gràcies per donar suport al projecte de la Grada. I ara sí, eh, li acabem donant les gràcies també, com sempre, a Estrella D'Am. La cervesa del Mediterrani. Som-hi. Estrella D'Am patrocina el Moment Estrella del Dia. Moment Estrella del Dia. Marta. Doncs mira, pel fitxatge de Paula Cova, la nova portera, firmat per dues temporades. No és família teva, no, Àlex? No, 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 vale. falta Coba, li falta la S. És Cova, li falta la S. Per la Amaya Martínez, també, nova jugadora del Femení, en aquest cas sí. arriba en qualitat de cedida. I, escolta'm, avui molt en clau femení perquè Daniela Caracas, convocada pels Jocs Olímpics, doncs, escolta'm, jo faria un pleno avui de moments estranya de brindar per, per totes aquestes jugadores. I si em permets, Martín Chico ha regalat ja 88 subscripcions en aquest canal. Em sembla és una un tio animalada. És un collonut, meravellós. Gràcies, Martín Chico. Tinc ganes de veure't i et donaré una abraçada i et convido a una cervesa per tot el que fas per l'agrada. I t'he de donar una cosa que em va donar per tu. Ah, sí? Ens va portar uns dolços Ostres. i m'ha donat unes caixetes i esperat que vinguessis des d'allà, de, des, des de Madrigal ens va portar uns dolços que t'he de donar Molt bé, perfecte, Un acuso Un recibo de los mismos Perfecte eh, Enric Monge diu Moment estrella la tornada del via d'Estats Units i el seu gel lac, sí, ostres estic cao, eh? però no preocupeu que cada vegada ja demà estaré millor i bueno, a partir d'aquí ja, pelante, perquè això ja no s'atura això no para així que no tenim eh, aturador. Abraçada amics, eh, gràcies per eh, el retorn que m'heu dispensat i demà segueix l'agrada. Aquí al peu del canó, explicant notícies de l'espanyol. Déu! Bona tarda!